Al restaurant La Montoliva ho tenim tot a punt perquè passis un bonic dia amb família i amics. Plats de cuina tradicional catalana perquè sentis l'abraçada de l'àvia i un corral amb gallines, faisans, oques i ànecs. Menús especials per a celebracions, calçotades i monitors de lleure per als més petits. Obert cada dia al migdia. Fes la reserva al 977 84 02 68 o a la web www.restaurantlamontoliva.com. La Tecla a casa. Servei d'atenció a domicili amb el segell de qualitat de la xarxa de Santa Tecla a les comarques de Tarragona. Disposem de la més àmplia cartera de serveis per facilitar la vida a la gent gran i a les persones amb necessitats especials al seu domicili. Autonomia, higiene personal, serveis domèstics, reformes de la llar, seguiment de medicació, acompanyaments a l'exterior, serveis a mida de les necessitats de cada família. Estem a Tarragona i ara també a Cambrils. Més informació, lateclaacasa.cat. La Tecla a casa. Tranquil·litat i confiança. ¿Es eco? ¿Es eco? ¿Es eco? ¿Es eco? Sí. Sí, és eco. És eco. Però... no n'hi ha prou? No n'hi ha prou en que sigui eco. Als supermercats també hi trobarem molts productes eco. Però... Però- Les grans cadenes No ajuden a la pagesia. ni els petits productors. Tria la venda de proximitat. Troba'ns a la nova botiga de la Bajoca. A on? De la Bajoca, Tria la venda de proximitat. A les decenals de Valls, cada gota compta. Gaudeix de les festes i fes un ús responsable de l'aigua perquè sabem que el que ens fa sentir bé, ens agrada i és nostre, s'ha de preservar. Entre decenal i decenal, cuidem el patrimoni de tots. Agbar, al teu costat. Creiem que l'accés a la societat de la informació i la comunicació és un dret universal. Unim zones urbanes i rurals. Pensem l'accés a internet com una eina essencial d'inserció social. Fem molt més que un proveïdor de comunicacions convencional. Fem proximitat. Fem punt d'accés. Què tal, com esteu? Us saludem des de Valls, us saludem des de la capital de l'Alt Canvi. Per ser més exactes, des del passeig de l'estació, on en 30 minutets ha de començar la 5a edició de la trobada de colles castelleres dels Països Catalans. Estem vivint a Valls les decenals, aquesta tradició que arrenca ja des de 1791, que ens fa viure uns dies especials, uns dies diferents a Valls, cada 10 anys. Tocava, evidentment, l'any 2021, però a causa de la pandèmia de la Covid-19 es van haver d'ajornar fins a aquest any 2022. Però aquí estem, ja des de divendres passat, vivint aquestes decenals intensament. I avui estem novament per viure aquesta trobada castellera de colles dels Països Catalans. Un dia molt especial, un dia de retrobament, un dia de germanor, un dia on el més important no és qui fa el castell més gran o si el fas més gran o el fas més petit, o fas un castell o fas un pilar. Avui segurament el més important és retrobar-nos tots plegats en aquest passeig de l'estació i tornar a viure una diada com la que es va viure el 1981, el 1991, l'any 2001, l'any 2011 o ara l'any 2022. Trobada castellera dels Països Catalans que avui vivim en directe a la xarxa de comunicació local amb una coproducció de TAC12, la televisió pública del Camp de Tarragona, Penedès Televisió i, com dèiem, la xarxa de comunicació local i que vosaltres podeu seguir també mitjançant la vostra televisió de proximitat. A més, també ho podeu seguir mitjançant la plataforma Xala, una plataforma gratuïta. Només us heu de registrar i també podreu seguir aquesta diada castellera avui des de Valls. A més, amb tot l'equip preparat. Us esperem també amb els vostres missatges, ara us ho explicarem, però tinc ganes de presentar-vos l'equip avui de professionals que us explicarà tot el que passi en aquesta diada, trobada, jornada castellera dels Països Catalans en aquest passeig de l'estació de Valls.
A peu de plaça tenim avui dues persones perquè són 28 les colles que assisteixen en aquesta diada i tenim ganes de saber coses de gairebé tothom. Intentarem que tothom, durant els pròxims minuts, sigui protagonista d'aquesta diada. A veure si podem arribar-hi. Per això, una de les persones que tenim ja a peu de plaça és Antoni Comas, aquí ja podeu veure. Toni, què tal, com estàs? Benvingut. Hola, bon dia. Doncs content de poder tornar a ser aquí un any més explicant a peu de plaça els castells i en aquest cas en un passeig de l'estació que es va omplir de mica en mica de les colles. N'hi ha moltes que ja tenen el lloc ocupat, amb moltes ganes. Hem vist molta il·lusió, moltes ganes de tornar a retrobar-se, també de fer castells, per què no? Perquè hi ha colles que vindran a fer castells, com per exemple ens acaben de dir els castells de Sabadell, que els tenim al costat, que tenen intenció de començar amb el 3 de 7. Doncs Déu-n'hi-do, per ser a les alçades que som de temporada, començar amb castells així. Anirem veient com es van col·locant les colles, com es van distribuint, i en funció d'això farem el que podrem, perquè és que hi ha molta distància, hi ha moltes colles, intentarem parlar amb tots els que puguem, i mentrestant ho podeu sentir de fons, com mentrestant hi ha un concert d'Electrogralla que va ambientant aquesta espera aquí al passeig de l'estació, pendents de veure com comencen ja a col·locar-se les colles al seu lloc i com comencen ja a formar les seves pinyes d'aquest primer castell que, ara ho explicareu, hi haurà dues rondes i ronda de pilars. Efectivament, doncs amb Antoni Comas buscarem els protagonistes d'aquestes colles que avui estan presents en aquesta trobada, 5a edició de la trobada de colles castelleres dels Països Catalans. Però també, no sé si molt a prop, molt lluny, però en definitiva es mouran per aquests passeigs de l'estació que, pels que no conegueu Valls, va des del passeig de l'estació, va des de l'estació precisament de tren fins a l'estació d'autobusos, i és tot aquest passeig de l'estació on avui estaran totes aquestes colles. Al seu costat, més a prop, més lluny, però allà, a peu de plaça amb les colles, també hi haurà l'Àlex Alonso. Com estàs, Àlex? Benvingut. Molt bé, molt bon dia. Aquí des del passeig de l'estació, des del punt més o menys central d'aquest passeig de l'estació on s'ha posat aquest gran escenari que serà una mica el lloc central d'aquesta trobada de colles castelleres dels Països Catalans. Com deia el Toni, a poc van apareixent els membres de les diferents colles, es van col·locant en el seu lloc. Aquí on estem nosaltres serà on es col·locaran la colla vella dels Xiquets de Valls i la colla joves Xiquets de Valls. Serà una mica el punt central on les colles vallenques que fan d'amfitriones, com sempre, d'aquesta trobada de colles castelleres dels Països Catalans aquí a les desenals es col·locaran, i a partir d'aquí és on s'aniran col·locant la resta de colles que faran pilars, que faran castells. Anirem veient què és el que fa cada colla en aquestes dues rondes de castells en principi i després la ronda de pilars finals, on podrem veure aquesta gran imatge del món casteller novament reunit en el context de pandèmia en el que estem, però ja amb ganes de que aquesta temporada 2022 pugui començar a tornar, ara sí que de veritat, a la normalitat. Doncs anireu sentint, suposo, aquesta música de fons, com explicava Antoni Comas, amb els Electrogralla. També anteriorment han actuat els Canya i Braç de Reus, doncs els anirem sentint, ens acompanyaran en aquesta prèvia, com també esperem veure en uns instants l'entrada a plaça de les dues colles de Valls, perquè les diferents colles que avui participen ja estan entrant en aquest passeig de l'estació, ja estan arribant en aquest passeig de l'estació i s'estan situant en la seva ubicació, però sí que les dues colles de Xiquets de Valls, colla vella, colla joves, faran la seva entrada a plaça i també ens acompanya, com és evident, en aquestes diades castelleres, trobades castelleres, jornades castelleres. l'Aina Mallol, com estàs, Aina? Benvinguda. Molt bé, molt contenta. Amb ganes d'arrencar el 2022, amb intentar trobar aquesta certa normalitat que encara no podem tenir, però que avui ja ens fa un indici de dir, home, potser aquesta temporada 2022 sí que serà temporada castellera. Sí, és una mica el somni i el desig de tots plegats, sobretot de la gent que s'aplega avui aquí en aquest, diguéssim, llarg passeig de l'estació, amb la quantitat de colles que s'han atrevit, no?, una mica a ser aquí a Valls, a posar, ni que sigui el seu granet de sorra fent un pilar, fent algun petit gest o simplement ser-hi presents d'alguna manera per poder alçar els primers pilars, els primers castells d'un 2022 que esperem que sí sigui un any de represa i de voluntat castellera. Aina, tu abans d'estar amb nosaltres i d'acompanyar-nos, tu has estat, evidentment, amb una formació castellera, amb una colla castellera que són els Xicots de Vilafranca. No sé si vas poder assistir tu a alguna d'aquestes trobades, Aina. Sí, jo de fet hi vaig ser quan era castellera de Mallorca, molt petita, hi vaig ser el 2001, també el 2011 amb els Xicots de Vilafranca, i per tant també toca ser-hi d'una altra manera, no? Però aquí jo crec que és una d'aquelles cites que si t'agraden els castells, si t'apassionen, et sap molt de greu perdre-te-la. T'ho dic per això, pel sentiment que té un casteller i una castellera en una diada com aquesta, més enllà de les juntes directives, més enllà de les juntes tècniques,
el sentiment d'un casteller de... Avui tinc la sensació que és un dia de germanor, de trobar-nos, de veure'ns, de retrobar-nos, alguns fins i tot després de segurament molts i molts mesos sense veure'ns. Sí, però a més té un component com històric, no? Perquè estàs venint, és a dir, quan vens com a colla convidada, vens una mica al niu dels castells, on va néixer tot, i hi ha aquest punt, no?, de pensar que estàs en un lloc històric, que t'estan ensenyant també com és aquesta ciutat que ha vist néixer els castells, créixer també i aconseguint grans gestes. Pots passar per la plaça del Blat, fer-hi pilar. Vull dir que hi ha tota una sèrie de components emocionals que jo crec que fan d'aquesta diada doncs, una d'aquelles cites que, malgrat passin 10 anys, hi vol ser-hi. Clar, perquè aquest és un altre dels grans al·licients. Avui fem aquesta trobada en aquest passeig de l'estació i ara anirem presentant les diferents colles que avui assistiran, però des de l'organització es convida totes les colles que avui estan presents que un cop acabi la trobada i en el moment que elles vulguin puguin anar a la plaça del Blat al santuari casteller dels Xiquets de Valls, on només actuen els Xiquets de Valls en les seves diades ja tradicionals. Aquell dia les colles de fora poden venir a la plaça del Blat, que això m'imagino també simbolitza molt, de poder actuar en un lloc que està només restringit a 2 colles. Sí, és que realment és com una capella sagrada en la que et permeten durant un cop cada 10 anys entrar-hi i fer un pilar. Evidentment, les estructures i grans castells estan reservades pels Xiquets de Valls, però és com una petita concessió, no?, que sobretot si vens de fora, no?, jo recordo sobretot quan vam venir amb els castellers de Mallorca, no?, aquella emoció, aquell sentiment d'estar en un lloc que has vist tant i tant en fotografies i per televisió. Doncs ens estem preparant perquè comenci això, ens han dit puntual a partir de les 12, hi ha moltes colles, ja ho esteu veient, són imatges del que està passant al passeig de l'estació, imatges d'aquelles que ens agraden retrobar. Per què? Perquè tornem a veure els castellers enfaixar-se. Per fer un pilar, per fer un castell, per fer el que toqui fer parlant, conversant, segurament retrobant-se, insisteixo, gent de diferents colles, ballant al ritme de la música, que també és un dia fred, ells estan a l'ombra, nosaltres estem al sol, és un dia fred, avui també a Valls, doncs ens preparem per viure això. Amb vosaltres també ho volem fer i tenim una etiqueta preparada, per si ens voleu ajudar a fer aquesta transmissió avui des de Valls, des de la capital de l'Alt Camp, amb motiu d'aquestes decenals. Utilitzarem l'etiqueta Castells Decenals amb 2 Ns. Castells Decenals serà l'etiqueta que avui farem servir en aquesta transmissió, en aquesta trobada que hem començat a 11:45, que té el punt culminant d'inici de la trobada a partir de les 12 del migdia, que tindrà 2 rondes i una tercera, que serà el Pilar, on jo crec que serà una de les imatges també potents de tothom fent castells a la vegada, crec que serà una de les imatges potents i, clar, algú dirà, home, són 28 colles i al món casteller n'hi ha moltes més, ja sabeu, estem en plena pandèmia, hi ha hagut colles que han pogut assajar, colles que no han pogut assajar, colles que han volgut assajar, colles que no han volgut assajar i cadascú ha decidit fer el que volia fer. Algunes ja d'arrencada van dir no hi serem en aquestes decenals, d'altres pel camí durant les últimes setmanes han anat caient a causa de la situació pandèmica i d'altres, com aquestes que esteu veient, aquí veient, si no m'equivoco, els Xiquets del Serrallo, una de les colles de Tarragona, que sí que han decidit com a mínim alçar el pilar. Vindran, faran 1, 2 o 3 pilars, perquè podrien fer fins a 3 pilars. Cadascú ha decidit el que volia fer. I com s'ha pogut assajar durant les últimes setmanes, durant els últims dies, per exemple, nosaltres, i pendents que arribin ja a plaça i facin l'entrada a plaça, hem pogut estar en alguns dels últims assajos. Hem volgut estar a Valls i a Vilafranca perquè són algunes de les colles que faran castells. El Toni ens ha dit, Sabadell farà castells, sabem que Moixiganguers d'Igualada farà també castells avui, Castellers de Vilafranca? Castellers de Vilafranca, evidentment, Colla Vella també farà castells i hem estat als últims assajos perquè hem d'afegir una cosa, castellerament parlant als decenals. Les 2 colles de Valls actuen dimecres a la plaça del Blat a partir de la 1, diada de la Mare de Déu de la Candela. I si et sembla, Aina, podem veure aquestes imatges també d'assajos, que ara veurem la de castells, doncs mira, assajos, per exemple, de la Colla Vella amb limitacions, restriccions, testos previs, mascareta mentre estàs fent els castells. Vaja, ens hem d'acostumar, jo crec, i durant les pròximes setmanes i fins i tot mesos, a seguir veient aquestes imatges. Sí, jo crec que al final la represa sobretot té aquesta vessant, no?, de protecció, de seguretat també, però de ganes. Jo crec que aquí veiem una Colla Vella que ja comença a tenir aquest rodatge perquè també teníem moltes ganes de poder arribar a una cita, malgrat que les circumstàncies no els han permès assajar abans, doncs uns castellers que comencen a fer els primers assajos després d'aquesta aturada hivernal. Curta, per això, perquè la Colla Vella fins al desembre va estar assajant. De fet, al desembre feia castells de 8 al seu local, van fer una diada amb motiu de les festes anyals, de les festes de la colla, i va fer castells de 8
2018 dins del seu local. És el retrobament, una altra vegada, de la colla, que ens explicaven que ara, després de les decenals, sí que s'aturen. I també veiem, si no m'equivoco, les joves, també amb aquests assajos previs al que serà la trobada d'avui, que ells en principi han anunciat que només faran pilars. Les joves han anunciat només pilar per precisament tota aquesta situació sanitària, però ells han volgut que, com a mínim, assistir, evidentment, com a colla organitzadora, juntament amb la colla vella, la Comissió dels Xiquets de Valls, a fer un pilar. Sí, una colla joves, doncs això, que ha tingut també afluència de gent als assajos, que fins a últim moment no van confirmar que realment assajarien, així com la colla vella des de bon inici va dir que sí que assajaria. Ells es van esperar doncs, una mica més a veure com evolucionava aquesta situació sanitària per poder assajar i finalment els últims 2 dies previs doncs, a aquestes festes decenals van decidir assajar. Aquí veiem assajant el Pilar de Cinc, que segurament serà doncs, l'estructura protagonista d'avui per part de la colla joves. Doncs són els Xiquets de Valls que han estat assajant les últimes setmanes. Jo insisteixo, també moixiganquis han assajat. De fet, l'altre dia m'explicaven que havien descarregat fins i tot a l'assaig el 2 de 7. Descarregat a l'assaig, vull dir que estan assajant. I altres colles, no tinc, evidentment, tota la llista de colles que han anat assajant. I si ens permeteu, també tenim unes imatges de l'últim assaig, o l'únic, diria, no sé exactament com han fet anar les últimes setmanes, els castellers de Vilafranca, que també van assajar al Figarot, preparant els castells que avui faran i que avui portaran a plaça. Aquí teniu aquestes imatges també d'una altra de les colles que en les últimes setmanes ha decidit assajar, seguint tots els protocols, seguint totes les mesures i a partir d'aquest aval del Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya. Sí, com sempre diem, hi ha moltes colles que tenen moltes ganes de fer castells, que realment han mostrat des del minut zero un interès perquè es poguessin reprendre els assajos, i els castellers de Vilafranca són una d'aquestes colles que sempre estan al capdavant, liderant una mica aquesta represa castellera i amb ganes de fer castells i de retrobar-se a plaça el més aviat possible. Doncs aquestes són les imatges que podíem gravar aquest passat divendres en aquest assaig dels castellers de Vilafranca, que es trobaven novament al Figarot per començar a assajar. Insistim, són algunes de les colles. Per saber les 28 colles, us faré el repàs seguit de les 28 colles que avui assistiran. No té cap ordre, ni d'ubicació plaça, ni segurament alfabètic, però us la repasso mentre veiem, insistim, aquests assajos. Serien aquests primers tastets de Castells 2022, perquè evidentment són els primers tastets que esperem. Sí, de fet, hem de dir que en una temporada normal no haurien començat generalment les colles. Assajar normalment es comença a principis de febrer i, per tant, són les decenals la que han incentivat una mica aquesta represa més matinera d'algunes colles. Clar, això passa cada 10 anys i llavors cada 10 anys segurament moltes colles es troben en aquesta situació de dir avancem un parell o 3 d'assajos o 4 en funció del castell o de les estructures que vulguis fer. Assistiran avui en aquesta 5a edició de la trobada de colles castelleres dels països catalans, castellers de Badalona, castellers de les Roquetes, castellers de Mediona, castellers de Mollet, castellers de Sabadell, castellers de Terrassa, castellers de Vilafranca, castellers del Foix de Cubelles, castellers del Poble Sec, castellers del Riberal, castellers d'Esparreguera, colla castellera de Sant Pere i Sant Pau, colla jove de castellers de Sitges, colla joves Xiquets de Valls, colla vella dels Xiquets de Valls, colla jove Xiquets de Tarragona, marjaners de Guissona, matossers de Molins de Rei, minyons de l'Arboç, moixianguers d'Igualada, nois de la Torre, torraires de Montblanc, bailets de Gelida, xiquets de Reus, xiquets de Tarragona, xiquets de Torredembarra, xiquets de Vilaseca i xiquets del Serrallo. A mesura que anem veient les construccions, els castells, us anirem explicant històries, perquè hi ha colles que venen aquí per primera vegada, les Roquetes, Mediona, Foix o Torredembarra, i colles que han estat en les edicions anteriors. Xiquets de Tarragona, nois de la Torre, Vella, de Valls, joves de Valls, jove de Tarragona i castellers de Terrassa. Però a peu de plaça, Antoni Comas, em sembla que comença a tenir ja protagonistes. Toni. Doncs precisament parlaves dels castellers de Terrassa i són un dels més veterans. Aquesta colla en participar a les decenals perquè ens trobem amb la seva presidenta, l'Elisabet Arpal. Eli, són les vostres 5enes decenals, no heu faltat mai, o sigui, sempre sou fidels a la cita. No hem faltat mai i portem participant des del 81, que portàvem només uns mesos de vida a la colla, per tant és tot un honor i un orgull poder dir que portem 5 decenals participant. Explica'm quanta gent heu vingut, no fareu castell, en principi fareu només pilars. No sé si teniu previst també fer el pilar durant la ronda de castells. Explica'm quin ambient hi ha entre la colla. Doncs som una 70ena de persones. Vam poder escollir amb la colla si volíem o no participar perquè la situació de pandèmia és molt complicada
i la colla va votar que sí que volia participar. Llavors, com a òrgan de govern, hem fet tot el possible per estar avui aquí. Llavors, sí que participarem només fent pilars, com tu has dit, perquè creiem que el risc de contagi amb els castells és major, i llavors farem a cada ronda de l'actuació un pilar, i llavors quan acabem ens anirem a la plaça del Blat a fer el mític pilar a la plaça del Blat. Quines sensacions estàs tenint ara mateix? Us heu trobat amb moltes colles, després m'imagino de molt de temps de no trobar-vos a les places. Com esteu vivint aquestes decenals, aquesta trobada de colles? Doncs l'esperit de la colla sempre ha sigut participar de les trobades castelleres que hi ha, i per tant no ens volíem perdre aquesta oportunitat. És emocionant poder trobar-te amb les colles i alhora genera com una mica de neguit, perquè portem molts mesos, molt de temps sense poder fer-ho, i poder tornar a fer-ho ara és com un èxit. I l'ambient que hi ha és de festivitat, és de cultura, és de germanor, ens veiem amb altra gent i et surt innat fer-te una abraçada, perquè això és el que donen els castells, aquesta família castellera de la teva colla o de fora de la teva colla, que generes molts vincles. Per cert, us haig de preguntar que fa molt poc vosaltres ja veu, diguem-ne, fer l'assemblea, entre cometes, per decidir presidenta, que ets tu, que continues i cap de colla. Com us plantegeu aquesta temporada? No sé si ja heu començat els assajos, si els voleu començar més endavant, com us ho plantegeu? L'objectiu principal és recuperar les ganes de fer castells, perquè han sigut 2 anys molt durs, i engrescar la gent, recuperar la massa social, etc. Llavors, juntament amb el cap de colla, amb l'Edu Portella, el que ens plantegem és unes temporades, perquè com a mínim és un projecte de 2 anys, unes temporades d'això, de positivitat, d'engrescar, de fer coses xules, de recuperar la gent, i llavors vam començar el divendres passat amb assajos molt curts, de 10-15 minuts, només per preparar aquests pilars, perquè la situació de pandèmia no favoria. Llavors hem participat també de la mitja marató de Terrassa el diumenge passat amb 2 pilars també, i avui venim aquí en aquestes condicions. A partir de la setmana que ve ens plantegem potser ampliar assajos una miqueta més llargs, ja que l'onada de pandèmia està baixant, i ja que la gent ha sigut molt responsable. O sigui, la colla ens ha demostrat que té ganes d'assajar i que quan assaja ho fa bé, amb mascareta, amb higiene, amb les condicions que requerim. Llavors, com que ens han donat aquesta confiança, volem tornar aquesta confiança. I llavors, segurament, de cara a la setmana que ve, ampliarem una mica els assajos, i perquè de cara a Esparreguera, que és l'actuació de Santa Eulàlia, que participem amb els nostres fillols, voldrem portar el que puguem portar en aquell moment, ja siguin pilars o castells, però llavors volem poder assajar una mica més. Molt bé, gràcies, Eli. Endavant, que disfrutis de la jornada. Ja ho sabeu, Castellers de Terrassa, que tradicionalment, històricament, han estat sempre la primera colla a fer castells de 7 a la temporada, recordareu? Ells sempre actuaven en aquesta... Era una de les primeres colles que actuava durant la temporada del mes de gener en aquesta mitja marató de Terrassa. No hi van faltar aquest any, el que passa que no van fer castell de 7, sinó que van fer pilar, però ells ja han actuat aquesta temporada als castells de Terrassa. Doncs mira, ara per cert veiem unes provetes, provetes de Pont de Dalt. Estàvem veient provetes de Pont de Dalt, castellers de Terrassa, que ho deia l'Eli, crec que ha fet un argumentari molt interessant. Mira, aquesta és la proveta que estem veient d'una de les colles que avui estan presents en aquesta trobada. Doncs un argumentari d'una colla que té ganes de fer coses, que vol actuar, que vol assajar, i amb la màxima seguretat, amb la prudència que davant la situació. Uns castellers de Terrassa que, ell ho deia, diu, teníem uns mesos de vida i ja van venir a les primeres al 81. És que van fer el 3 de 7 a la primera vegada. 3 de 7 i 5 de 6 en la seva primera actuació. La segona, 2 castells bàsics de 7, 4 de 7 i 3 de 7. El 2001 van fer el 4 de 7 amb l'Agulla i el 2011 van fer el 3 de 7. Els castellers de Terrassa han estat sempre en aquesta trobada dels Països Catalans de les decenals, però m'agrada molt l'argumentari de l'Eli. Sí, és que jo crec que veurem molts contrastos. A mi m'ha sobtat molt la idea d'assajar 10 minuts, no? Que és una mica per preparar aquestes coses. Hi ha gent que ja està de festa, de germanor. Àlex Alonso, peu de plaça. Som-hi, si parlàvem amb els castellers de Terrassa, que era una colla que sempre ha vingut a la trobada, una altra de les colles que sempre ha vingut a la trobada de les decenals són els xiquets de Tarragona. El seu cap de colla és l'Alfredo González. Alfredo, bon dia. Bon dia, guapos, què tal? Tornar una mica a posar-nos en marxa, aquesta trobada de les decenals. Ja tocava, no? Ja tocava, després de tant de temps, el tornar una altra vegada aquí a Valls amb unes decenals, per la colla xiquets és molt important. Les decenals, per mi, per exemple, és la meva quarta decenal, espero que vinguin molt més, i la primera com a cap de colla. 4, ja portes? Sí, 4. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Escolta, Alfredo, una mica què és el que veurem avui dels xiquets? Què veniu a fer aquí a la trobada dels decenals? Bueno, xiquets ja vam decidir que sí o sí tenien que vindre a les decenals, no passava pel cap el no vindre, llavors vindrem amb pilars de 4. Fer acte de presència, recolzar les colles de bar, recolzar les decenals i, bueno, poca cosa més. Si haguéssim pogut portar actuació,
de ben segur que haguéssim portat al màxim, però bueno. Perquè vosaltres no heu assajat, eh? No, nosaltres no hem assajat. Teníem decidit assajar, però amb la pandèmia, tot com s'ha espatllat tot, van decidir no fer cap assaig, però sí de vindre aquí a Valls, a les decenals. I esperem que això sigui la primera actuació de l'any i que d'aquí molt poquet ja pugueu reprendre els assajos. Que aquesta sigui la primera de moltes i que això ja no es pari ja, que ja sigui ja la cadena que encadeni tota la sortida de tota la temporada. Sí, i tant. Perfecte, gràcies, Alfredo. Vosaltres disfruteu de la diada. Adéu. Amb l'Alfredo González, 4 desenals, la colla porta 4 desenals, l'Alfredo porta 4 desenals venint aquí a Valls pel mes de febrer. M'agrada escoltar també l'Alfredo i l'energia i les ganes que té de fer de cap de colla, perquè és que des que és cap de colla ha pogut fer 4 cosetes, ja ho sabeu, a partir del setembre de l'any passat, que sí que va poder fer algun castell més, bé, fins i tot va fer castell de 8, però que té moltes ganes de poder actuar l'Alfredo. Pendents de l'entrada a plaça de les colles de Valls, aquí al nostre costat tenim les joves, que farà tot seguit l'entrada a plaça, però on estan les joves de Valls i la colla vella, les dues colles de xiquets de Valls fa uns minuts? A la plaça del Blat. Tenim les imatges, perquè ells han estat ja una de les colles que, evidentment, han fet aquest tradicional pilar. L'Eli ho deia, aquí teniu l'entrada a plaça, a la plaça del Blat, Això, fa uns minuts... Han obert una mica la veda. Correcte. Aquesta, crec que era la Montse, la presidenta, la veia així de lluny, l'he vist ràpid, i feien l'entrada a plaça perquè les dues colles de xiquets de Valls ja han fet pilars a la plaça del Blat, i ara veureu aquesta també imatge tradicional abans de la trobada castellera. Com deia l'Eli, que per les colles de fora també és molt important la possibilitat d'anar a la plaça del Blat a fer castells. És curiós, Sí, tu ho apuntaves abans. És que realment és una d'aquelles sensacions úniques i especials. I aquí veiem una cosa també insòlita, Carles, i és que els han fet per separat. Penseu que les dues colles de Valls estan acostumades a fer cantó i cantó. De manera excepcional se centren a l'Ajuntament i fan primer una fa el pilar, en aquest cas estem veient la colla joves com alça aquest pilar de 5, que ara ja es col·loca i que a poc anirà remuntant. Tenim aquest sol que veiem que començava també a entrar i a reflectir-se sobre els vidres d'aquest Ajuntament, que també estrena aquests domassos especials per engalanar el balcó de les festes decenals de Valls. Aquí veiem l'enxanet a punt de remuntar i ara carregarà aquest primer pilar de 5 en aquesta plaça del Blat per inaugurar una mica el que serà un dels actes també especials i emotius. El que viurem aquí serà molt important, però també les colles, com sabeu, després es podran desplaçar a aquesta plaça del Blat per realitzar aquests castells. Aquestes imatges que esteu veient han passat fa una estoneta, Hem estat allà amb les dues colles de xiquets de Valls i així podeu veure també aquestes imatges d'aquests pilars de 5. Són els primers castells a la plaça del Blat d'aquest any 2022, en aquest cas en forma de pilar, però són els primers castells i també és interessant testimoniar la presència d'aquestes colles de xiquets de Valls. I ara tot seguit m'imagino que veurem, interpreto que primer entre les joves, ho estem veient, tal com ens ha arribat, les traiem del forn i les ensenyem directament, Vull dir, no les hem tingut temps ni de gairebé ni de tocar ni de muntar, si em permeteu l'expressió, sinó que les hem tret del forn i pam, us les ensenyem avui en directe en aquesta transmissió que fem des de Valls, en aquesta coproducció TAC12, Penedès Televisió i la xarxa de comunicació local. I aquesta és la colla vella, entrada a plaça també, que, per cert, una plaça al Blat que està guarnida també amb tota la il·luminació d'aquestes decenals. Ara, evidentment, durant el dia no està encesa tota aquesta il·luminació, però sí que a la tarda vespre ja s'encén. Doncs aquí veieu la imatge de la colla vella. D'aquest pilar de 5 i el mateix, que se centren en aquesta plaça del Blat per alçar un pilar. Mira, ens n'anem, Carles, perquè al mateix temps que dèiem entrada a plaça també sonaven aquí la primera entrada a plaça de la colla Joves Xiquets de Valls al passeig de l'estació. Doncs 5 minuts per les 12 del migdia, fa l'entrada a plaça, en aquest cas, fa l'entrada al passeig de l'estació, la colla Joves Xiquets de Valls. Fan l'entrada a plaça des del capdamunt del passeig de l'estació per aquest carril lateral, no per la coca central, on estan ja situades totes les colles que participen avui en aquesta diada. Aquí veieu ja com fan aquesta entrada, amb la càmera, aquesta grua que tenim situada just a la coca central del passeig de l'estació, com va fent aquesta entrada, perquè les dues colles de Xiquets de Valls es situaran just davant d'un escenari que mira que aquesta càmera, aquesta grua vagi fent el recorregut cap a l'esquerra, veureu que queda just davant aquest escenari
que ja el veureu, estaven a punt d'arribar ja, on serà la seva posició, i darrere ja vindrà la Colla Vella, seguit, i entrant pel mateix, aquí teniu l'escenari, fixeu-vos que arriben davant de l'escenari i accediran a aquesta coca central, passeig central, on faran els seus pilars. Avui la Colla Joves, Xiquets de Valls, insistim, i tot seguit darrere hi haurà l'entrada de la Colla Vella, que no hem tingut temps de veure el seu pilar a la plaça del Blat, que també l'ha fet, insistim, Pilar de Cinc a la plaça del Blat, però així podíem veure aquesta entrada a plaça de les Colles de Valls. I ara ja ho veiem que se van situant en el seu lloc, en aquest punt central, com van entrant a poc. Molta gent també, especialment de les colles locals. Recordeu que és un dia molt especial per tothom, però sobretot per la gent que viu a Valls i que aquí es diu, Carles, que jo a poc ho estic aprenent, que es compten els anys de 10 en 10, Clar, correcte. I aquest any n'hem hagut d'esperar 11. 11, clar, però hi ha una bona notícia, que per la pròxima en queden 9. Veus? Mira, sempre hem de buscar el costat positiu a les coses. Doncs aquestes eren les imatges i nosaltres, fixeu-vos, si ens apartem un segon, Aina, mireu, és que la imatge és espectacular. Darrere nostre tenim una imatge espectacular de tot aquest passeig de l'estació, plena de colles castelleres, i aquesta és una altra de les imatges que ens deixa aquesta trobada de les colles. I ara sento ja les gralles, el refilar de les gralles de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Ara els veieu amb el cap de colla, l'Albert Martínez, i amb la Laura Figuerola, la responsable de la canalla, al capdavant de la Colla Vella dels Xiquets de Valls, que fa la seva entrada al passeig de l'estació. Doncs aquí els veieu, volíem deixar sentir aquest refilar de les gralles, aquest toc d'entrada a plaça, que jo sempre ho diré, és emocionant, que moltes vegades, suposo que ara ens passa molt més, quan tenim una temporada normal i corrent, els tocs d'entrada a plaça moltes vegades passen desapercebut, perquè cadascú està a la seva, uns preparen una cosa, els altres una altra. Ara, quan hem estat orfes de castells que no els hem tingut, orfes de diades que no les hem tingut, que les hem trobat a faltar, evidentment, les castelleres i els castellers, però hem trobat a faltar sons com aquests. L'entrada a plaça, o el toc de vermut, o senzillament el toc de castell que ens marca la realització d'una estructura. És curiós, a vegades, que quan trobem a faltar les coses és quan realment encara li trobem més valor. Castells en general, i gralles, en aquest cas, amb una entrada a plaça senzilla en particular. Sí, la veritat és que l'emoció torna amb aquell repic de gralla, una mica, perquè ens transporta els grans moments que hem pogut viure, no? És veritat, portem una mica 2 anys d'una sequera castellera important, però ens transporta una mica a tot el que hem viscut, a totes aquelles emocions de grans diades i de grans emocions. I és que avui és un dia de gran diada, segurament les estructures no seran la notícia d'avui, l'important serà la trobada, la quantitat de colles que avui està aquí a plaça, però sobretot la il·lusió i el retrobament. Per cert, que abans jo he repassat els castells dels castellers de Terrassa, però no ho he fet amb els Xiquets de Tarragona, ja que hem parlat amb l'Alfredo, però els Xiquets han participat, com deia l'Àlex, en totes les edicions de la trobada, 3 i 4 de 7 al 81, 2 de 7 al 91, van fer també un intent desmuntat de 5 de 7, el 2001 van tornar a fer el 2 de 7, i el 2011 van fer el 4 de 7 amb l'Agulla Xiquets de Tarragona, fundats el 1970, i que avui també estan en aquest passeig de l'estació per viure les seves cinquenes. L'Alfred deia, són les meves quartes, però segurament això vol dir que potser el 81, no sé, o potser entremig, no ho sé, són les seves quartes, però dels Xiquets de Tarragona seran la 5a edició, i aquest és el passeig central del passeig de l'estació. I ara sí que veiem el pilar de la Colla Vella, Aina, ara que hem entrat ja les dues colles de Xiquets de Valls. Com s'ha acabat alçant aquest pilar també amb aquesta ombra preciosa, Carles? La veritat és que aquest reflex de la llum deixava una ombra molt xula sobre aquesta façana de l'Ajuntament, ara que tenim col·locat el 12 i que se va enfilant a poc l'enxaneta. Ho vam estar comentant molt la temporada passada, però és que a poc aquests anys seran de moltes estrenes, canalla petitona que per primera vegada s'enfila dalt d'un castell i que no estan acostumats a viure aquestes alçades perquè no han pogut sortir tant a plaça com hagués estat habitual en altres ocasions o en altres anys en els que les diades castelleres s'anaven succeint. Aquí tenim la lata d'aquest pilar de 5 que, doncs mira, han girat i tot, han fet, aquí han saludat pràcticament 180 graus, han saludat a tota la plaça,
Molt bé, i ara m'imagino que, no sé si el giren també cap a l'altre costat, insistim, les hem tret del forn i les esteu veient vosaltres igual que nosaltres. Sí. També, Carles, cap a l'altre costat, fixeu-vos, Déu-n'hi-do en aquest exercici. I Déu-n'hi-do la gent que s'hi aplegava en aquesta plaça del Blat, també suposo que per viure aquest moment important, i que per tant avui, diguéssim que la plaça del Blat durant tot el matí ha quedat deslliurada de qualsevol acte, precisament perquè les colles, com dèiem, un cop finalitzat, poguessin anar a poc alçant també els seus pilars en aquest indret, en aquella placa especial en el que assenyala el quilòmetre zero del Mont Casteller. Bé, també que per cert han arribat les autoritats, vol dir que això està a punt de començar perquè són les 12 del migdia i 2 minuts. A més, des de la megafonia ja s'estan anunciant una per una les colles presents en aquesta edició de la trobada de colles dels Països Catalans. Ràpidament, Castellers de Badalona, Castellers de les Roquetes, Castellers de Mediona, Castellers de Mollet, Castellers de Sabadell, Castellers de Terrassa, Castellers de Vilafranca, Castellers del Foix de Cubelles, Castellers del Poble Sec, Castellers del Riberal, Castellers d'Esparreguera, Colla Castellera de Sant Pere i Sant Pau, Colla Jove Castellers de Sitges, Colla Joves Xiquets de Valls, Colla Jove Xiquets de Tarragona, Colla Vella dels Xiquets de Valls, Marjaners de Guissona, Matossers de Molins de Rei, Minyons de l'Arbós, Moixianguers d'Igualada, Nois de la Torre, Torreires de Montblanc, Bailets de Gelida, Xiquets de Reus, Xiquets de Tarragona, Xiquets de Torredembarra, Xiquets de Vilaseca i Xiquets de Reus. Són tots aquests que estan en aquest passeig de l'estació de Valls, en un dia especial, en aquestes decenals que van començar oficialment ja el divendres passat, tot i que hi havia actes previs durant tota la setmana. Sí, realment fa molt de goig aquest passeig de l'estació. No vull imaginar, Carles, com hagués sigut amb 84 colles, que eren les que en un inici havien confirmat aquesta trobada. Finalment, aquest número de 28 colles, doncs el veiem aquí, no?, amb tota la il·lusió, amb totes les ganes, però estic convençuda també que moltes colles hi són presents d'alguna manera, bé a través de la nostra televisió, escoltant-nos i sentint a prop aquesta diada, o bé assistint de públic també en aquesta trobada. Sí, efectivament, i això ens agrada, també per això estem la xarxa de comunicació local, en aquesta coproducció també amb TAC12 i Penedès Televisió, per apropar-vos l'ambient casteller, la germanor castellera, la trobada castellera, una diada castellera. No és una diada tradicional pel que fa al sistema de rondes, però sí que és una diada tradicional perquè ja és la 5a edició i perquè estan inclosos els castells avui en aquestes decenals 2021 més 1 que vivim a Valls. I aquesta és la imatge i haurem de veure com funcionarà tot plegat, si això serà en simultani, si anirem veient castell a castell, si començarà una colla, si començarà una altra. La veritat és que estem pendents de tot plegat. Sí, la idea inicial em sembla, Carles, que és que hi ha 2 rondes en principi de castells, però que en aquestes 2 rondes de castells les colles també que no volen alçar castells poden optar per fer pilar, i finalment hi ha una ronda, diguéssim, obligatòria en la que totes les colles, entenc que simultàniament, alçaran el seu pilar. Correcte. El que seria tot simultani seria la ronda de pilars. Aquesta sí que, teòricament, hauríem de veure aquesta imatge del passeig de l'estació tota plena de pilars, de 4 o de 5, en funció del que vulgui fer cada colla, doncs hauríem de veure en la ronda de pilars totes les colles actuant conjuntament. Més enllà d'això, a la primera i la segona veurem qui decideix fer pilar de 4, o qui decideix no, jo només faré un pilar final, o qui decideix fer castells també pendents de... Per exemple, si no m'equivoco, és la Colla Vella ara. Nosaltres tenim un problema amb el monitor que ens dona ressol i identificar els colors, mira que el que ens identifica les colles castelleres són els colors, i és la millor manera i la més fàcil, però tenim un ressol sobre la pantalla que se'ns fa difícil. Diria que és la Colla Vella. Sí, sembla, Carles. Cuidado que seria complicat també confondre aquest color... Clar, però a vegades, segons la pantalla, pot ser vermell i dius, no, era les joves. No, perdoneu, però a vegades tenim aquestes dificultats. Com dèiem, les autoritats que ja s'apropen també en aquesta tribuna d'autoritats, el president, l'alcaldessa de Valls, al costat de Jordi Turull, que, per cert, és habitual a les diades castelleres. Ja m'agradaria dir-ho així, m'agrada dir-ho així. Té camisa, em sembla, Carles, t'he de dir. Li van donar, no? Li van donar, sí. El César Torrijos li va donar la seva camisa d'aquell mític i famós pilar de 8, on va dir allò del no afluixeu, doncs li va regalar la camisa a Jordi Turull, que és un habitual, insisteixo, a les diades castelleres que veiem a Valls. Si no m'equivoco, per Santa Úrsula hi era. Ara ho dic de memòria, Sí que hi era, Carles. Estava allà. Doncs aquestes són les imatges, com dèiem, amb evidentment castellers que aixequen el braç i saluden, perquè veuen que els estan enfocant també les càmeres. També hem de dir-ho, hi ha un parell de pantalles gegants en aquest passeig de l'estació, i amb aquestes pantalles també fa que tant el públic com les colles puguin veure amb molta més facilitat els castells que es fan al passeig de l'estació. A les pantalles es veu la imatge que us estem oferint nosaltres també a la xarxa de comunicació local. I aquí
el xul és això, aquest passeig de l'estació i les camises de colors. Mira, és que realment ara la imatge d'aquestes camises de colors és, per mi, de les més boniques, no? Sempre ho dic. Clar, interpreto, és que vaig interpretar-ho, però interpreto moixianguers d'Igualada, xiquets de Reus, o marjaners de Guissona. O marjaners, correcte. Clar, és que la varietat de colors i sí que tenen una ubicació. Sí, aquí verd podria ser Sabadell, Castellers de Vilafranca, no sabem exactament. Fins i tot Riberal, clar, perquè com s'estan repartint i tenim una ubicació, però sí, podrien ser... Perquè, Carles, la colla que tenim que ve de més lluny deu ser Castellers del Riberal. Segur, Catalunya Nord, avui de Catalunya Nord. Tant els al·lots de Llevant com els Castellers de Mallorca havien de venir, segurament de les colles que havien d'estar present, però entenc que la pandèmia, evidentment, ha dificultat. Sí, a vegades és difícil per les colles que estan relativament a prop, per les colles que realment han d'agafar un avió per venir fins a aquesta trobada, que s'havia fet, però també és difícil. Per si ens estan veient a les illes, també els enviem una abraçada ben grossa a tots. Diria que sempre ho diré en condicional, i perdoneu-me, però insisteixo, perquè és difícil, perquè nosaltres estem en ple sol, i el monitor, amb sol, doncs és difícil identificar. Són Castellers de Vilafranca, els que veieu ara mateix a la pantalla, pendents, insistim, d'aquest inici. No volem explicar massa més coses, pendents ja de poder veure alçar els castells, i per això estem pendents de l'inici i quan es confirmi l'inici. Toni, a peu de plaça, no sé si ja tothom està preparat. Sí, aquí estem preparats, però mentrestant, mentre algú no dongui l'ordre de sortida, volem parlar amb la Laura Pi. Ens fa molta il·lusió perquè ells són els castellers del Riberal que venen de la Catalunya Nord, venen de Baó, del Rosselló. Laura, a quina hora us heu aixecat avui per poder venir aquí? Com està la logística del viatge fins a Valls? Aquest matí hem sortit a les 7 del matí del local i hem vingut tots amb un autobús cap aquí. Alguns han agafat cotxe i tots amb autobús. Són 3 hores de viatge. Com està sent l'experiència de poder venir aquí a Valls a fer castells durant les decenals? No és la primera vegada que veniu. Ha vingut força gent també de la colla. Clar, nosaltres estem molt contents de poder estar aquí aquest any, un any tan difícil com aquest. És la tercera vegada que participem a les decenals. I la veritat és que no ha sigut un any fàcil, vull dir, ho sabem, per les circumstàncies, però hem pogut venir a una 60 de castellers i estem molt, molt contents. A més, vosaltres ja fa dies que vau començar els assajos, els vau començar, si no m'equivoco, el 7 de gener, per tant us hi vau posar ben d'hora. No sé si allà la normativa canvia respecte a la que tenim aquí, com us trobeu ara mateix? Allà la normativa no és tan estricta com aquí i hem pogut anar fent... Generalment intentem no fer massa pauses. Fem vacances a Nadal i tornem a engegar a Reis cada any. I doncs enguany és el que hem fet també. Hem hagut de fer pauses pel Covid, però hem intentat assajar al màxim. Amb mascareta, amb testos, com funciona? Amb mascaretes i amb el pas vaccinal. Escolta, m'explica'm què fareu avui. No només fareu pilar, sinó que m'heu dit que veniu amb intenció de fer algun castell també. Sí, venim a fer pilar, un 3 de 6 i pilar. Molt bé, doncs enhorabona, gràcies, Laura, que disfruteu de la jornada, que gaudiu. Castellers del Riberal són la colla que ve de més lluny, ve de Baó, de la Catalunya Nord, i contents també de poder parlar amb ells, que no tenim ocasió en les retransmissions habitualment de fer-ho, i avui especialment és un dia que ens fa molta il·lusió parlar amb aquestes colles que no tenen tanta presència mediàtica, també. Efectivament, Toni, sí senyor. Sí, ens fa molta il·lusió. I a més venen a fer el 3 de 6, vull dir, compte, perquè hem parlat que si la colla vella, que si els castellers de Vilafranca, que si els moixianguers d'Igualada, però hi ha colles petites que ens deien, des de l'organització, alguna colla que a ti t'ens ha dit que potser fa un castell, però clar, era allò, fins l'últim assaig, fins l'últim dia, no saps exactament qui farà castell i qui no, doncs ara mira, ens ho acaba d'explicar la Laura, que també és un plaer escoltar el seu català, amb el seu accent és un plaer enorme poder-la escoltar avui en aquesta trobada dels Països Catalans. Ara sí que em sembla que des de la megafonia ja han donat l'ordre. Veiem les primeres pinyes que es van tancant, els primers braços alçats, que podem captar perfectament, no? Com a poc doncs es van fent totes les pinyes. Àlex, a peu de plaça. Només per avançar-vos alguns dels castells que veurem ara mateix. Just darrere meu hi ha la pinya dels castellers de Vilafranca, que faran el 3 de 7 amb l'Agulla, el 3 de 7 amb el Pilar. La colla vella farà el 4 de 7 amb el Pilar. Són els castells que us podem avançar una mica, que podrem veure en aquesta primera ronda d'aquesta trobada de castellera de les decenals. Val, doncs clar, aquí ara nosaltres també tindrem un problema, que és intentar identificar les colles que facin castells, la colla que faci Pilar, i a més per les distàncies. És molt possible que us deixem senzillament amb la imatge i quan veiem algun castell doncs també el remarquem, però per exemple, perquè el tenim aquí a prop, aquí al davant, veiem els xiquets del Serrallo que es preparen per fer ja un Pilar, diria que serà Pilar de 4. Xiquets de Reus o moixiganguers també veiem Pilar, més al fons una colla de vermell, no sabem identificar també Pilar.
Castelleres, castellers, podeu començar les vostres primeres construccions. Endavant amb la primera ronda d'aquesta trobada de colles castelleres dels Països Catalans. Doncs mira, més clar l'aigua des de la megafonia s'anuncia ja aquesta primera ronda de la Diada, avui en directe a la xarxa de comunicació local, amb la coproducció de TAC12 i de Penedès Televisió, des del passeig de l'estació de Valls, amb aquesta imatge senzillament de veure pujar gent, de veure pinyes, de veure gent, veig serrallo, veig xiquets de Tarragona també que es preparen per un pilar. Joves de Valls, que també sembla que apunta al pilar de 5. Correcte. Sant Pere i Sant Pau també veig, color verd. La pinya aquesta que veiem més gran diria que és de la Colla Vella, si no m'equivoco, no? Entenc que sí que són els que faran aquest primer castell. Veiem que les estructures allà al fons sí que veiem que deu ser els castellers de Sabadell que fan la primera estructura, ens queda allà més al fons i a poc comencem a sentir aquest refilar de les gralles. Aquí els tens, Sabadell. Aquests són Sabadell, diria, no? Que faran el 3 de 7. 3 de 7 dels castellers de Sabadell, efectivament, com ja ens apuntàvem, i la Colla Vella, que em sembla que començarà amb un 4 de 7 o un 4 de 7 amb el pilar. Veurem quina és l'estructura amb la que comença també la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Manaran les imatges, més que nosaltres manaran les imatges com aquesta dels castellers de Sabadell amb el seu 3 de 7, que tenia ja col·locats els quarts, els pilars, aquest pilar de 5, Serrallo que fa el seu pilar de 4, Xiquets de Tarragona que fa el seu pilar de 4, Sabadell que està construint aquest 3 de 7 en aquest passeig de l'estació de Valls, i allà al mig, com dèiem, efectivament, la Colla Vella que està muntant. Aquí es descarrega el pilar de 4, aquests interpreto que són... És que no tinc temps. No. És difícil d'identificar, però vaja. Sant Pere i Sant Pau, jo per les bandelores del pit, han fet també el pilar de 4, i veiem que com va baixant es veu també aquest 4 de 7 que es va enlairant ara de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Efectivament, 4 de 7 que potser és amb el pilar, Compte que no sigui 4 de 7 amb el pilar, veurem, mentre al costat la Joves té plantat el seu pilar de 5, i a més l'aguanten, Fixeu-vos, la Joves l'aguanta i ara comença a descarregar la Joves el seu pilar de 5. I també, Carles, just darrere de la Colla Vella em sembla intuir els moxiganguers d'Igualada també amb el seu castell de 7, que tot just ara acaba de fer l'aleta, que ho veiem perfectament a les imatges superposades darrere aquest 4 de 7. Aquí tenim el 3 de 7 que estan descarregant ja els castellers de Sabadell i que, per tant, s'anotaran. I ara els castellers de Vilafranca. Aquests són els castellers de Vilafranca. Aquí veieu 3 de 7 amb l'agulla, com ens explicava l'Àlex. És el castell que estan provant en aquesta primera ronda de la Diada, els castellers de Vilafranca. Aquí el teniu, amb l'entrada ara de la cassoleta d'aquests castellers de Vilafranca, mentre la Colla Vella també està en el tram de muntar el seu pont de dalt, amb dosos ja col·locats. Estan arribant l'aixecadora i l'enxaneta de la Colla Vella, i aquí moxiganguers, correcte, en primer pla. No s'havien vist, que ja desmunten aquest 3 de 7 que han realitzat, Veiem fugaçment, com desmuntar... 3 de 7, moxiganguers? Hem d'apuntar 3 de 7, Aquí veieu, fugaçment havíem vist anteriorment, ja descarreguen el 3 de 7 moxiganguers d'Igualada. Ara ens centrarem amb la Colla Vella, que diria que és gairebé l'única que queda ara mateix. Aquí ho veieu, coronant la part del 4 i... Sí, és amb el pilar. 4 de 7 amb el pilar. Mira, ara aplaudiments d'aquest... Que el castell encara no està descarregat, recordeu que hem dit que era amb el pilar, i que per tant ara serà l'aixecador o l'enxaneta en aquest cas, perquè veiem que s'espera és l'enxaneta la que entrarà al pilar de 5. Aquest és el Cisco, si no m'equivoco. Veia un moment al Cisco, el cap de colla dels castellers de Vilafranca, ara, al moment de... Perquè és que darrere hi ha els verds, Ara aquí els teniu. A més, són dos castells amb l'agulla o amb el pilar, 4 de 7 amb l'agulla. Quedaran, per tant, al final, segurament, aquests dos pilars de 5... Estan coordinadíssims, els uns i els altres, Aquesta imatge realment es veu molt bé sobre els dos castells que s'estan alçant de manera simultània. Ara ha carregat el 3 de 7 amb l'agulla de verds i encara no està carregat el 4 de 7 amb l'agulla de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Aquí ho veieu, descarregar, motxilla, sortida, aina... 3 de 7 amb l'agulla amb pocs assajos, que això té mèrit, té molt de mèrit, Sí, realment jo crec que les dues colles que fins ara han liderat el món casteller, com són els castellers de Vilafranca i la Colla Vella, doncs són els que apuntaran les estructures més altes avui, tot i que diem altra vegada que avui això no serà una notícia destacada. Ara sí, carregat aquest 4 de 7 amb el pilar de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Aquí veieu, és l'únic castell, l'únic pilar que queda ara mateix en aquest passeig de l'estació, amb aquesta imatge de tanta gent de públic, però també de colles, de camises, de castellers, però també d'abrics i bufandes de gent del públic, motxilla de sortida, i ara es descarrega ja el 4 de 7 amb el pilar de la Colla Vella dels Xiquets de Valls, i així tanquem la primera ronda. Vull dir que, si us fixeu, és una cosa ràpida, és una cosa de 5, 6, 7... Posem 10 minuts en el global des del primer que hem vist
a l'últim que hem vist. L'Aina està fent ara el recompte, està amb paper i boli, ella apuntant tot el que hem vist o intentant explicar tot allò que hem vist, però hem vist 3 de 7 amb l'agulla dels Castellers de Vilafranca, 4 de 7 amb l'agulla de la Colla Vella, o amb el Pilar, com dirien ells. 3 de 7 de Sabadell, 3 de 7 de Moixiganguers d'Igualada, aquests serien els castells que hem vist en aquesta primera ronda, tot acompanyat de pilars de 4, com dèiem, i els únics que ens ha semblat des del nostre punt de vista que feien pilar de 5 en aquest cas eren les joves de Valls. Doncs anem ràpidament, fem una ronda a peu de plaça. Primer amb l'Àlex Alonso i després amb Antoni Comas. Àlex. Doncs som-hi, estem amb l'Ivo Jordà, els Castellers de Vilafranca, que acaben de descarregar aquest 3 de 7 amb l'agulla. Ivo, bon dia. Hola, bon dia, què tal? Una actuació amb tanta gent que hi ha vegades que les ordres no arriben bé a la canalla, perquè hem vist a la canalla baixar, tornar a pujar, i semblava que hi ha hagut un moment que semblava intent desmuntat. Sí, la canalla ha començat a baixar. Jo crec que ha sigut un que ha sentit malament, entre el xivarri, tantes gralles, la gent, castells simultanis, que tampoc les colles no estem acostumats a aquest tipus de rondes. El 6 com la mascareta, suposo que tot, una canalla ha entès malament i ha baixat i la resta han seguit, però bueno, després ja han tirat amunt quan han vist que no passava res i ja està. Tots els castellers de Vilafranca havien d'estar a les decenals fent castells, tot i que només hem fet un assaig. Sí, clar, ja amb les decenals és un cop cada 10 anys, si ha de ser. A Valls s'ho treballen molt perquè pugui ser així, a més, Valls és una ciutat que es mereix tot el respecte pel que fa amb els castells i nosaltres hi havíem de ser i fent el millor possible. El que hem pogut fer un assaig, doncs venim aquí i fem això, el que ha donat un assaig, que és el màxim que puguem, de moment. Que sigui l'inici de tot plegat, això, Ivo. Esperem, sí, l'any passat semblava ja que arrencava la cosa i aquest any, doncs, bueno, ja sabem tots com està, però esperem això, que mica en mica anem millorant la situació i puguem tornar a fer castells grans. La última, tu ets músic, Ivo, i et veiem aquí a les decenals gairebé vivint aquests dies, perquè també acompanyes el seguici. Sí, jo a més de Casteller soc músic i ahir ja vaig estar tocant, divendres també, i aquesta setmana, igual que vinc a tocar per Sant Joan, són festes d'aquestes que les vius intensament, encara que no siguis d'aquí, les visc igual com les festes de casa meva, vaja. Molt bé, Ivo, que continuïn vivint les festes i acabem avui ara amb un altre castell. Molt bé, merci, que vagi bé. Gràcies a l'Ivo Jordà, ho dèiem. Ahir el vèiem tocant amb el seguici, acompanyant a l'Àliga de Valls durant el seguici, perquè els músics és el que tenen, músics i castellers. Toni Comas, en un altre punt del passeig de l'estació, també protagonistes. Doncs sí, seguim amb el protagonisme de les camises verdes, en aquest cas dels Saballuts, dels Castellers de Sabadell, al costat del Martí Rovira, que podríem dir que t'estrenes com a cap de colla, tornes com a cap de colla aquesta temporada, que ja ho havies fet. Martí, amb 4 assajos heu reunit un bon grup de gent per poder fer un 3 de 7, que no està gens malament per les alçades de temporada que estem i per els pocs assajos que teniu. Sí, bueno, estem molt orgullosos de poder venir a fer castells perquè la veritat ha sigut un xic difícil, perquè en l'assaig un estava amb Covid o l'altre li feia por i ha sigut difícil poder reunir la gent. Ben bé, fins ahir encara estàvem repassant a veure qui podia venir i qui no podia venir. Però teníem clar que volíem ser aquí a les decenals, estem molt orgullosos de ser-hi i per nosaltres és un honor poder-hi fer aquestes terceres decenals que fem com a colla. Terceres decenals, m'imagino que terceres decenals per tu. Què significa a nivell personal poder venir aquí a Valls a fer castells i a la vegada també poder anar fins a la plaça del Blat a fer un pilar després, que m'imagino que després us acostareu a fer el pilar a la plaça del Blat? Home, per mi és molt important. Jo soc seguidor de castells des de molt petit i fins que no vaig entrar en una colla que va ser els Castellers de Sabadell, m'ho veia des de fora, no? I aleshores per mi cada anada als decenals ha sigut un orgull i aquestes són les terceres i per tant molt bé i espero que n'hi hagi moltes més. Com us plantegeu la temporada? M'imagino que en aquestes circumstàncies haureu d'anar mirant setmana a setmana. No sé si començareu ja els assajos de forma regular. Com us ho plantegeu? No, nosaltres continuem assajant. És veritat que moltes coses les haurem d'anar veient perquè evidentment la canalla va créixer, hi ha diferents posicions on és difícil poder treballar adequadament. Però no ens plantegem fer una temporada el més normal possible i poder assolir grans castells aviat. Gràcies, Martí, i esperem tornar-nos a veure en futures ocasions a places. Gràcies. Martí Rovira, que deia el Toni, torna, perquè és cap de colla, però ja ho havia estat en altres etapes. Martí Rovira, cap de colla dels Castellers de Sabadell. Ara hi ha l'aturada abans de que comenci la segona ronda. Per cert, veureu que algunes colles no han fet res. Per exemple, Joa de Tarragona no ha fet res. Senzillament són dels que segurament optaran per dir només farem el pilar
de la ronda de pilars, que és el moment que veurem tots els pilars de totes les colles castelleres. Interpreto que faran això la colla jove. Per cert, que també està presidint l'acte d'avui la consellera de Cultura, Natàlia Garriga. Està amb l'alcaldessa de Valls, Dolors Ferrer, en aquesta tribuna d'autoritats. També veiem que acompanya Natàlia Garriga, la directora general de Cultura Popular, Adelaida Moya, que també és una coneixedora, i de quina manera, del món de la cultura popular. Doncs elles també avui estan presents, a banda, evidentment, el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Valls, Marc Ayala, que també està presidint aquesta trobada de colles castelleres, o també la presidenta de la Diputació de Tarragona, Noemí Llaurador, que també, amb vincles castellers molt directes, que també està avui en aquesta tribuna d'autoritats presidint aquesta trobada de colles castelleres dels Països Catalans, que està pendent ara de que comenci la segona ronda. Això s'indica des de Megafonia i es marca molt bé el protocol de colles, podeu aixecar els vostres castells, i encara veig que de moment no veurem castells de la segona ronda. Sabadell deia, la segona vegada al Martí que venien en aquesta trobada de les decenals, doncs Sabadell, espera que els trobi, a veure què havien fet fins al moment, doncs mira, 3 de 6 i 3 de 7. Per tant, repeteixen el que van fer el 2011. Són els dos castells que van fer, 2001 3 de 6, 2011 3 de 7. O els castellers de Vilafranca, que hi ha un detall, no han vingut a totes les edicions. En una va haver-hi algun debat al voltant de quins castells es podien fer i quins no, i van decidir el 91 no venir a les decenals. 81 van fer 3 de 7 i 4 de 7, el 2001 4 de 8 i el 2011 el millor castell que s'ha vist mai en una trobada. Atenció, 2 de 8 en folre. 2 de 8 en folre, Aina. El 2011 van fer, ara fa 11 anys, aquests castellers de Vilafranca. També hi ha una cosa que ha dit el Martí que em sembla curiosa de destacar, i és que segurament fins a última hora hi hauran hagut positius de Covid, i per tant també tota aquella gent que forçosament amb les 2 ratlletes del test s'haurà hagut de quedar a casa, també els enviem una abraçada a la gent de Valls. Mireu les imatges de la trobada del 2011 de totes les colles castelleres. Un lloc diferent, no és el mateix lloc, no és el mateix espai. Veieu el monument casteller de Valls. 54 colles, o 56, Carles, si no ho recordo malament, van ser les colles... 57. Veus? Por ahí estàvem, les colles 11 anys tenen aquestes imatges. assistia. Una cosa curiosa, tant les joves de Valls com la colla vella van fer intents desmuntats de 3 de 8. Sí, és veritat. Va ser una d'aquelles diades que s'acusava el fred. A més, portaven unes mitgetes una mica tèrmiques, uns mitjons així llargs per protegir sobretot dels més petits d'aquest fred, però aquí ho veiem, doncs la quantitat de colles que va assistir també aquell dia en aquesta Font de la Manxa, que és aquest punt on es va realitzar el 2011 la trobada. Direm que la trobada ha anat canviant cada any d'emplaçament. Efectivament, també, mira, aquest era, com deies, a la Font de la Manxa, però també s'ha fet el Fornàs, el 2001, al carrer Abat Llort, es va fer també el 81, que va ser la primera, i al Centre Cultural l'any 91. Aquestes imatges, insistim, són del 2011, 2 de 8 en folre als castellers de Vilafranca, Minyons de Terrassa i Jove de Tarragona van fer el 3 de 8, Gràcia va fer el 5 de 7, Castellers de Sants i Xiquets de Tarragona 4 de 7 amb l'Agulla, i fins i tot en aquesta trobada hi havia colles que ara ja no existeixen, com els Angelets del Vallespí, o els Castellers de Solsona, o la Global de Salou. Ja no estan. I mireu, aquí és quan les colles, això que dèiem, aquest moment tan especial, quan les colles, perquè abans, si no vaig equivocada, la tradició era que les colles anaven en cercavila fins a arribar a aquest punt de la Font de la Manxa i passaven primerament per aquesta plaça del Blat, que era quan alçaven els seus pilars. Mireu, aquí veieu els marrecs de sal precisament alçant aquest pilar de 5 en aquesta plaça del Blat. Això tan especial, que dèiem, de les colles de fora que poden venir a fer un castell en aquest lloc tan especial que és la plaça del Blat. Són, insistim, les imatges que hem volgut recuperar del que passava, a més, fa exactament 11 anys. Va ser Castellers de Lleida. Un 30 de gener. També va ser un 30 de gener l'any 2011, com ens passa avui. 30 de gener de 2022. Són imatges que només podem veure cada 10 anys. En aquest cas han fet falta 11. La bona notícia és que per la pròxima només en faran falta 9 per tornar a veure aquestes imatges de colles castellers. Veiem també els Xiquets de Tarragona fent aquest pilar a la plaça del Blat i ens ha agradat recuperar algunes d'aquestes imatges i segur que a la memòria de molts vallencs i de moltes vallenques que estan veient ara aquesta retransmissió mitjançant la xarxa de comunicació local, aquí al territori mitjançant TAC12 o arreu del país, a la vostra televisió de proximitat, doncs segur que recordareu algun d'aquests moments, o algú recordarà el 81, o el 91, o el 2001 segurament,
És que en 10 anys canvien molt les coses, gent que potser el 91 estava fent d'enxanetar del Pilar, ara pot estar fent de segons, de baixos o en qualsevol altra posició. Per tant, que aquests decennis que passen excepcionalment i que es celebren aquí de manera especial a Valls, fa també que la vida creï molt d'impacte perquè en 10 anys passen moltes coses. Efectivament, doncs mira, ja comencem a veure tancar les primeres pinyes. Sí, veiem pilars al fons. Sí. Doncs ara sí, castelleres i castellers. Tornem a sentir el mateix. Veiem el 2 de 6, si no vaig equivocada, d'aquests castellers de Terrassa o una estructura similar. Mira, aquí veiem els de Badalona. Sí, la colla Mikako, que ja els teniu, efectivament, que avui també estan presents. Insistim que Badalona és la tercera edició que vindran i estan presents en aquesta trobada de colles castelleres dels Països Catalans. I faran el seu pilar, interpreto, de 4, i veurem una altra vegada aquest poti-poti de castells, de pilars, de gralles, d'ordres, que ha fet que nosaltres no ho hem vist des de la nostra posició. Sí, hi ha colles, els xiquets de Tarragona, en aquest cas, tornen a fer pilar. Suposo que també una mica per variar alineacions, també quan arribes a plaça veus els efectius que tens, doncs pots decidir en una línia o en una altra. Terrassa. Mireu els castellers de Terrassa també aquí fent l'estructura. Clar, des de la nostra posició no podem veure tot. No sé si el Toni i l'Àlex estan oberts amb el seu micròfon, perquè jo hi ha castells que és que no puc veure'ls, perquè estem a l'altra punta, és que estem a l'estació de tren, que és al capdamunt del passeig de l'estació. Hi ha colles que no podem veure quins castells fan, perquè no ens dona la vista. Sincerament, veig que la colla vella... 5 de 7, la colla vella 5 de 7 posteria. colla vella. Molt bé, doncs 5 de 7 sí que el veurem perquè el tenim més a prop. 3 de 6 veig allà al fons, d'una colla de blau cel, però no et sé dir exactament, Carles, qui podria ser. Castellers de Mediona. Molt bé, Àlex, gràcies. Moltes gràcies. Sí, perquè és que no ho veiem. Des de la nostra posició és molt difícil, estem intuint les coses, és molt complicat. No arribem, no ens dona la vista, Sí que veiem la colla vella perquè la tenim aquí a propet, tenim la colla vella dels xiquets de Valls, que fa aquest 5 de 7, fixeu-vos ara ja té els terços col·locats, els xiquets de Tarragona descarreguen el seu castell. Jo interpreto que al seu costat hi haurà els verds, els castellers de Vilafranca també fent castells amb la colla vella. Mireu aquí, els castellers de Sabadell, que sembla el 2 de 6, no? 2 de 6, no? Sí. Castellers de Sabadell, com havien anunciat, de fet, aquest 2 de 6. Tenim el 5 de 7 de part de la colla vella marxa, hem dit el 3 de 6 dels castellers de Mediona. Apunta, Aina. Ja vaig fent aquí, Correcte. I així anem veient les diferents... Insisteixo, Àlex i Toni, si ens deixem castells, dieu-nos-ho perquè és que ens perdem. Però per la distància, evidentment. Mentrestant veiem a la colla vella, com deia. Aquest 5 de 7, que es va alçant. Mireu, aquí tenim aquests castellers de Mediona. Sí, aquí veieu el castell, ara una altra vegada la colla vella, amb l'entrada del pont de dalt. I els castellers de Vilafranca, si no vaig equivocada, just al darrere, que alcen el seu castell. Aquí veiem el 3 de 6. Mediona, deu ser, interpreto, allà al final... El 5 de 7. 4 de 7. Verds 4 de 7. Perfecte, Àlex. Molt bé, Àlex, perfecte. Sentim també un refilar de gralles que pot ser de moltes colles. Mireu, ja tenim col·locat el primer aixecador de la colla vella, ara es col·locarà també el segon aixecador, i ara veurem com passa aquesta aleta del 5 de 7, que segurament serà el castell més gran que veurem avui. És possible, aquí fent la primera aleta, l'enxaneta de la colla vella dels Xiquets de Valls, ara traspassarà d'un pont de dalt a l'altre pont de dalt, i ara farà la segona aleta, i per tant 5 de 7 carregat de la colla vella dels Xiquets de Valls, i camí de descarregar-lo, 5 de 7 i 4 de 7 amb el Pilar. I just ara també es col·loca l'aixecador del 4 de 7 dels castellers de Vilafranca. Sí, tinc una mica més de perspectiva. I ara mateix travessa i fa l'aleta, ho veieu en aquesta imatge, allí al fons també tenim, diria, els moxiganguers d'Igualada, que esteu veient en imatges amb el 4 de 7. Per tant, ara estem veient una ronda plena de castells. Per tant, aquest encadenament, 2 4 de 7, mireu, aquí tenim com es descarrega a poc el castell dels castellers de Vilafranca i de la colla vella. Correcte. Els veieu un al costat de l'altre. Hi ha hagut un moment que vèiem, diria, moxiganguers, castellers de Vilafranca i colla vella dels Xiquets de Valls estirats en aquest passeig de l'estació. Aquí ho veieu, primer terme colla vella, segon terme castellers de Vilafranca, descarregant ja tots els castells descarregats, que crec que això també és el més important, evidentment, que avui en aquesta trobada tots els castells es descarreguin. L'últim que em falta confirmar, Carles, és teníem que el Riberal l'apuntava a fer el 3 de 6, però no l'hem vist. No sabem si realment l'han fet o no l'han fet. Sí, ens queda pendent saber si finalment la Laura ens ho apuntava, la cap de colla dels castellers de Riberal ens apuntava la possibilitat de fer aquest 3 de 6, però no hem tingut temps, insisteixo, perquè
que està en l'altre punt. És molt complicat, és molt complicat. Clar, ho dic perquè quan hi ha moltes colles, si estàs en una arena de la Tàrraco Arena Plaça per situar-nos en un dia que hi ha moltes colles, és més fàcil la identificació. No, i que som molt conscients d'on està cada colla. Avui no era el cas, no tenim... I ara veiem encara un pilar de 4, que de color vermell, no sabem exactament. Jo ja, per exemple, els del Foix, Carles, no sé de quina color... Clar, ens van dir que teòricament anirien vestits amb camisa blanca, perquè estan en formació, però no sé si són ells. Perquè vermells no n'apunta cap més, eh? Que nosaltres, els castellers dels Foix, ens deien... Torraires de Montblanc, com dèiem, són d'aquest color granatós i per tant no m'encaixa, per tant és algú amb un color més vermell viu. Bueno, si tenim algú allí, Pau de Plaça, que ens confirma quina colla és, sortirem de dubtes. Sí, perquè, insisteixo, no és fàcil intentar des de tan lluny poder identificar, evidentment, a les colles, les cares, la gent, els caps de colla, els presidents o qui són els protagonistes, evidentment, dels castells. Doncs ara sí, s'ha tancat aquesta segona ronda de la diada. Com dèiem, el 5 de 7, per tant, haurà estat el castell de la Colla Vella, amb 4 de 7, 3 de 7, Mira, Carles, et repasso, Castellers de Sabadell 2 de 6, Colla Vella 5 de 7, Castellers de Vilafranca 4 de 7, Moixiganga d'Igualada 4 de 7 i els Castellers de Mediona 3 de 6. Aquests són els que nosaltres tenim anotats i ja us diem, us demanem disculpes si ens en deixem algun pel camí. El que tenim el dubte és el Castellers del Ribadral o Roquetes també, que havia insinuat que tenien possibilitat de fer castell, però en cap de les dues rondes ens ha semblat. Anem a veure si veiem llum i ens la porten com sempre a peu de plaça l'Àlex Alonso i Antoni Comas. Ara, Toni. A veure, el pilar que estàveu veient fa una estona era el dels Minyons de l'Arbós, que es troben just al mig del passeig de l'estació, i a la part de baix hi ha els castellers de Mediona, que han fet un 3 de 6, i els castellers del Foix, que han fet un pilar de 4. Ells dos debuten, ara en parlarem, debuten en aquestes decenals. Carles, Requena, vosaltres éreu colla en formació, però ja sou colla de Pedret, podríem dir. Us estreneu en aquestes decenals i ho heu fet no només en pilar, sinó en un castell com el 3 de 6 i amb un bon nombre de camises. Imagino que satisfets de poder ser avui per primera vegada aquí a Valls. Sí, molt contents de poder estar aquí a Valls. Sí, hem sigut bastantes camises, però en realitat la gent ha vingut sense pressió, no hem pressionat a ningú. Entenem que és un moment complicat i la gent que ha vingut perquè ha volgut i ens hem atrevit a portar un castell de 6 amb canalleta nova i pilars també amb canalla nova. Vull dir, molt contents i molt orgullosos de poder estar aquí. Gràcies, Carles. I a l'altre costat, el cap de colla, d'altra colla que també s'estrena, l'Àngel Moreno. M'he quedat paradíssim de la quantitat de camises que heu portat als castellers del Foix de Cubelles, perquè així és com voleu que us diguin, en aquestes decenals de Valls. Aneu amb camisa blanca, però deveu ser més de 60 o de 70. Sí, bueno, anem amb camisa blanca perquè estem en plena formació. Mira, tenim tan sols 3 setmanes que estem dins de la coordinadora, no? Sí, som molt joves. Ara tenim aquí una 60ena de camises, però en realitat són quasi 100 camises, no? Avui aquí, per les coses que tenim, no han vingut tothom, no? I una altra cosa és que estem molt il·lusionats per estar aquí a Valls, al quilòmetre zero del món casteller, fent castells. O sigui, som una colla molt jove, hi ha molta poca gent... Bueno, la majoria no havien fet mai castells, ni sabien on era Valls, i jo estic molt content de portar aquesta colla aquí per primer cop a fer castells. Molt bé, gràcies, Àngel. Us seguirem de prop. Tenim ganes que també hi hagi colles que continuïn endavant, que empenyin des de darrere, colles que debuten en aquesta diada i m'imagino, Àlex, que colles que són més veteranes ja en aquestes decenals. Doncs, home, les colles més veteranes de les decenals, com és la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Volem parlar amb el Joan Ibarra. Joan, bon dia. Molt bon dia. Sobretot també perquè, Joan, finalment hi ha trobada de colles, hi ha ara una trentena de colles aquí. L'afanyada ha sigut impressionant per part de les colles de Valls perquè això pugui ser possible. Ha sigut una feina, però ha sigut una feina molt bonica i a més amb els temps que estan corrent, no? Poder preparar aquesta trobada amb les 28 colles i amb les 80 que estava inicialment realment ha sigut un repte molt important, però que des del primer dia teníem molt clar que el volíem fer, el podíem fer i ens hem esforçat al màxim perquè fos el màxim segur i que pogués participar les màximes colles possibles. Les decenals tornen a ser la imatge del món casteller i en els temps que vivim segurament és més important que mai. Les decenals, amb unes decenals van començar els castells ara fa 230 anys. Nosaltres a Valls, a les castells entenem d'una forma molt diferent i
estàvem obligats a tornar a fer aquesta represa i començar el més aviat possible perquè això torni a la normalitat i puguem seguir fent castells. Escolta'm, ara anem ja per la ronda de pilars, tothom farà un pilar i a partir d'aquí cap a la plaça del Blat, suposo que també important per totes les altres colles. Sí, és un moment molt emotiu també. L'hem volgut fer-ho després de l'actuació i llavors gairebé totes les colles ens han confirmat que després de fer els castells aquí anirem a la plaça del Blat, lloc molt emblemàtic, quilòmetres del món casteller, a fer el pilar que ells vulguin o puguin fer. Molt bé, Joan, acabar d'organitzar-ho tot perquè tot acabi sortint. Gràcies, Joan. Gràcies a vosaltres per la feina que feu. Amb el Joan Ibarra, també un dels membres de la Comissió Xiquets de Valls, que és la que organitza finalment, juntament amb l'Ajuntament de Valls, aquesta trobada de les colles dels Països Catalans. Doncs, efectivament, la Comissió Xiquets de Valls és organitzadora de les decenals en la part castellera, per dir-ho d'alguna manera, en la part aquesta de la trobada, doncs era interessant. Per cert, el Joan deia, fa 230 anys, clar, hem de dir fa 231, perquè clar, Aquest 10 més 1, no? Aquell rebut del mossèn que deia que havien de pagar les camises dels nois dels castells és de 1791, per tant fa 231 anys que hauríem de... Això els historiadors segurament, un parlaria un aquí, un a l'altre, un diria una cosa, l'altre diria l'altra, però el primer document on tenim que es parla de castells, Mira, Carles, de Valls, doncs és 1791, amb aquell rebut del mossèn que va dir per les camises dels nois dels castells. doncs amb aquesta dada històrica que ens aporta Carles Cortés, anem veient com es tanquen les pinyes. Jo no, O sigui, els historiadors que són els que són vull dir treballat. que ens les expliques ara. Això sí. Veient com van tancant, perquè ja s'ha donat l'ordre de que les colles tanquin les pinyes dels castells. Ara és aquella ronda, diríem, obligatori. Per tant, veurem de les 28 colles com Bé, un matís. realitzen Crec que el nois pilar. de la Torre no poden fer el pilar perquè l'enxaneta se'ls hi ha posat Covid. O sigui, s'ha infectat de Covid i, per tant, han vingut, perquè hem vist camises dels nois de la Torre, però crec que no fan en pilar. Per tant, seran 27 pilars, interpreto. Perfecte. Més de 23, perquè veig a la colla joves en aquest cas, que em sembla que prepara el vano de pilars. Perfecte, o sigui, el que parlem és que totes les colles poden fer un pilar, tenen dret a fer pilar, i és la imatge que veurem conjunta i que no caldrà ni que expliquem, Aina, segurament ara. Sí, perquè realment jo crec que el bonic serà veure alçar els diferents pilars. Hi haurà colles que optaran per fer el pilar de 5, hi haurà colles que optaran per fer el pilar de 4, però la imatge espectacular serà... És la imatge més esperada, jo crec que ara mateix. La més esperada és la que veurem ara, tot seguit, la de tots els pilars. A més, estan seguint l'ordre de la megafonia, amb l'Albert Mercader i amb l'Eli Carnisser, que estan dient a punt, tanqueu pinya, pugeu segons, que és el que estem veient ara, i quan donin l'ordre sentiran tot el refilar de les gralles, i jo crec que és la gran imatge de la segons i cinquena edició. segones, Carles, perquè Sí, també correcte. veig... Sí, important, molt bé. No, Aina, és veritat. Ja ho saps que sempre estic aquí I per fer el m'agrada, matís necessari. I és important i necessari, m'agrada. I ara és allò que us dèiem, veurem tota la imatge de totes les colles castelleres fent castells, dels refilars de les gralles, de tot a punt, tothom pendent, perquè veig caps de colla que estan pendents de la megafonia. A veure si ho diuen. Sí, perquè ara jo crec que gairebé tothom ja està damunt de la pinya. Aquí veiem, serà per sota, no? Gelida, interpreto que és, pel color de la camisa crec que era gelida. I ara sí, ja sentim, refila de gralles. Jo crec que és moment del so ambient.
Doncs piles de 5, piles de 4, totes les colles avui presents en aquesta 5a edició de la trobada de colles castelleres dels Països Catalans. Veiem com la Colla Vella acaba de ja descarregar el seu vano també de castells, perquè hem fet un vano de castells. Veig Sant Pere i Sant Pau que també descarrega el seu pilar de 5 i aquestes són les imatges ja que ens deixa aquesta trobada amb alguns aplaudiments de castellers cap a la gent que s'hi ha trobat, tant companys seus i companyes seves, com també el públic que avui s'ha plegat en aquest passeig de l'estació de Valls, de la capital de l'Alt Camp, per viure aquesta 5a edició, tot pilars de 5, de 4, insisteixo, és gairebé impossible poder explicar tot aquí. I molta alegria, mireu aquí la felicitat, en aquest cas, castellers de Sabadell. Doncs aquesta, jo diria una mica la festa, no?, avui dels castells, d'aquesta retrobada, d'aquest moment especial també, però sobretot de ser aquí a Valls en un acte que passa de manera excepcional cada tant de temps. Efectivament, i ara, clar, el que faran, el que escoltàveu abans de la veu del Joan Ibarra quan l'entrevistava l'Àlex Alonso, que és ara moltes colles, jo crec que es aniran reorganitzant i què faran? Doncs aniran cap a la plaça del Blat. Qui arribi abans farà el seu pilar, perquè ara ja és allò d'agafar tanda i cadascú fa el seu pilar. Petons i abraçades, celebracions i el fet de sentir-se orgullós de ser present en una diada com la d'avui, moltes d'aquestes colles, com deien, se'n van cap a la plaça del Blat i, a mesura que vagin arribant, aniran a fer el seu pilar de 4 o de 5 i tancaran la seva participació en aquesta 5a edició de la trobada de colles castelleres dels Països Catalans aquí a Valls. Al passeig de l'estació avui us ho hem volgut explicar directe i us ho expliquem en directe perquè encara tenim uns minuts nosaltres per intentar buscar més protagonistes des de plaça. Hem parlat de moment amb castellers de Terrassa, xiquets de Tarragona, castellers del Riberal, castellers de Vilafranca, castellers de Sabadell, castellers de Mediona, castellers del Foix de Cubelles, Colla Vella dels xiquets de Valls. Doncs intentarem buscar, tant amb l'Àlex Alonso com amb Antoni Comas, algun altre protagonista d'aquesta trobada de colles castelleres. Bé, ha anat molt bé. Sí, la veritat és que és evident que molta gent dirà, home, haurien d'haver-hi 105 o 104, les que són ara, sí, però la situació és la que és i cadascú ha triat el que ha volgut. Exacte, al final cada colla és amo de les seves decisions, són les pròpies colles les que han decidit, en funció del risc que han vist que podien assumir o no podien assumir, doncs ser presents aquí en aquesta diada. Jo crec que la gent que hi és doncs ho recordarà pels temps, la gent que no hi és també recordarem que durant aquell temps hi havia una pandèmia i que per tant per això aquell any no hi van poder ser, però... Mira, a més ara veiem una imatge de germanor, dues colles, suposo que era Gelida i em sembla que Sabadell fent-se una foto conjunta també, Mira, aquesta és la imatge, veus? És Gelida segur, no? I l'altre Sabadell diria, és que és difícil identificar nosaltres, però diria que són... I s'han fet una foto conjunta, això és la germanor aquesta. Tots amb mascareta, mesures de seguretat i, insistim, cadascú ha decidit si volia venir o no volia venir, si volia fer un pilar de 4, si volia fer un pilar de 5 o què volia fer. A peu de plaça, Àlex Alonso. Doncs som-hi, si abans hem parlat amb la Colla Vella dels Xiquets de Valls, una de les anfitriones d'aquesta trobada, ara hem de parlar amb la Colla Joves, amb la seva presidenta, amb la Montse Soler. Montse, bon dia. Hola, bon dia. Amb organització fantàstica, al final tot ha quadrat i la imatge és potentíssima la que torna a donar les decenals de Valls. Sí, estem molt contents, no? I des d'aquí també vull agrair tota la feina que s'ha fet des de la Comissió de Xiquets de Valls, de tots els voluntaris, no?, de les colles que avui han rebut a la resta de colles del món casteller i els han acompanyat fins a aquest escenari, no?, el passeig de l'estació, per poder aixecar aquests castells, i la veritat és que molt contents i emocionats, no?, de viure això en plenes decenals. Sobretot després de viure totes les complicacions que hem viscut les últimes setmanes, finalment 28 colles que han fet pilars, colles que han fet castells, però l'important era estar aquí. Sí, nosaltres en el seu dia vam decidir que, tenint en compte les circumstàncies, no estàvem assajant, també vam creure que per un tema de decència, de solidaritat amb el món casteller, el seríem un pilar de 5, al final hem acabat també amb aquest vano de 5, doncs veiem que era un moment complicat en què les colles no estàvem assajant i doncs per aquest motiu hem decidit alçar aquest pilar en aquesta trobada i esperem que a partir d'aquí continuem endavant, que ja no fem marxa enrere, sinó que anem fent passos endavant. I el continuar endavant per la Colla Joves és no molt més enllà, sinó d'aquí 3 dies, a la plaça del Blat. Allà entenc que
veurem una actuació de la Colla Joves. Sí, veurem una actuació de la Colla Joves. És evident que avui el que volíem posar en valor era el fet de la trobada, no? I el dia 2 és l'actuació, a més en el marc de les decenals, una experiència única que es viu cada 10 anys i, evidentment, que ens agafa aquell coquet, no?, en què ens trobem les colles de Valls a la plaça i intentarem donar el millor de nosaltres. I des d'aquí, també, un record per a totes aquelles persones confinades, positius, aquells que ens han deixat que no ens han pogut acompanyar i que esperem que aquests es recuperin ben aviat. Perfecte, doncs moltes gràcies, Montse, i ens veiem dimecres a la plaça del Blat amb joves i vella, una a cada costat. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies a la Montse Soler, presidenta de la Colla Joves Xiquets de Valls. Ja ho sabeu, dimecres, el dia 2, dia de la Candela, les dues colles de Valls es tornaran a veure les cares a la plaça del Blat com és tradicional. Toni Comas, en un altre punt d'aquest passeig de l'estació que es comença a buidar ja de castellers. Sí, però abans, com comentàveu fa una estona, l'imatge d'ara és la imatge aquesta de la germanor, de la fotografia, de grup, de les colles que volen tenir un record, que ho estan celebrant, i fixeu-vos que ben acompanyat que estic aquí al costat. Aquests eren els castellers de Mollet i aquests són els bailets de Gelida, que també han volgut ser presents avui aquí. Han fet un esforç important totes aquestes colles. Heu de tenir en compte que són pocs, que amb prou feines han pogut assajar i han volgut venir avui també en aquest passeig de l'estació a poder fer castells. No podem parlar amb tots, però volem parlar amb la Caral Callau, que tu has fet un pilar en el pis de segons, un pilar de 4. Com esteu vivint un dia com avui, tota la colla, si us fa molta il·lusió? Per molts deu ser el primer cop que veniu aquí a les decenals. Bueno, avui és un dia que és una mica especial, no?, perquè venir a Valls només es pot fer cada 10 anys, venir a actuar. I, bueno, tenim alguns que ja són veteranos i d'altres que som novatillos aquí, però que sí que portem molts anys fent castells. I, bueno, fa il·lusió. I, a més, poder pujar, fa gràcia. Explica'm si heu pogut venir molta gent, si al final us ho heu plantejat fins a última hora, si teniu gent de baixa, gent amb Covid, com us ho heu fet? Bueno, nosaltres sí que és veritat que alguns no han pogut venir perquè o bé tenien Covid o perquè no els hi feia gaire gràcia, però sí que és veritat que hem pogut venir la majoria i que estem aquí tots molt contents, o sigui que prou bé. Molt bé, gràcies, enhorabona, felicitats, i això també, aquesta trobada de les decenals, d'aquesta trobada de colles, també és això, també és aquest ambient de fraternitat, de germanor entre tots plegats. A partir d'això que explicava el Toni i que explicaven des de Gelida, allò que dèiem, els nois de la Torre han estat presents, hi havia gent dels nois de la Torre amb camisa, però no han pogut fer el seu pilar perquè precisament l'enxaneta té Covid i per això hi ha hagut aquesta problemàtica. Clar, això et pots trobar, ja ho sabeu tots, evidentment, en qualsevol moment, i en qualsevol moment s'han trobat ara els nois de la Torre que no han pogut ni poder portar aquest pilar que volíem fer segurament aquesta trobada, perquè els nois de la Torre, recordem que és una de les colles que havia estat present en les 4 edicions. Hem de dir que han estat també en la 5a edició de la trobada de colles dels Països Catalans, però clar, sense poder fer castell. Sí, però ells amb la camisa volien ser-hi. Bueno, jo crec que també és important, no?, al final ho de ser-hi d'alguna manera i que al final quedi constància que en aquesta trobada de les decenals de manera excepcional i que evidentment la pandèmia ens ha jugat passades a tots, volien ser-hi. Per cert, no us ho perdeu, perquè estarem encara 10 minuts, buscarem altres protagonistes, alguna veu més, perquè estem parlant amb diferents colles del món casteller i ens agrada poder parlar amb colles que habitualment no són protagonistes del món casteller pel que fa a la presència en els mitjans de comunicació, en entrevistes, perquè evidentment no hi cap tothom i ens agradaria que hi pogués cabre tothom, però són més de 100 colles al món casteller i això és molt difícil. Just quan acabem, nosaltres, des del passeig de l'estació de Valls, en aquesta 5a edició de la trobada, just en acabar, recuperarem allò que teníem la sensació que obria una nova era, i sí que la va obrir, però en negatiu, no pas en positiu, perquè recordo aquella Santa Úrsula dels 2 tresos de nou sense folre de la colla vella dels Xiquets de Valls i de la colla joves Xiquets de Valls. Allò semblava que havia de marcar una nova era, Aina, i sí que la va marcar, perquè va ser l'última gran diada on es va veure aquells tresos de nou sense folre. Evidentment, després va haver-hi també la diada dels Minyons de Terrassa, Tots Sants, altres diades, no va ser l'última abans de la pandèmia, però sí que es va assolir una fita, no?, que pensàvem que trigaríem molt en arribar, i va arribar de manera doble en un lloc especialment important, com hem anomenat avui, que és la plaça del Blat. I teníem la sensació, mira, l'any vinent potser arriba el moment de descarregar alguna colla al 3 de 9 sense folre. Doncs, pandèmia de la Covid-19. Àlex. Doncs, no, sí, teníem, ho vam parlar moltes vegades, l'any que ve ja veureu com el descarregarem, però encara no, però esperem que això sigui aviat. Anem ràpidament amb el David Lobo, cap de colla dels Castellers de Sant Pere i Sant Pau. David, bon dia. Hola, bon dia. I anem ràpidament perquè se n'ha d'anar a fer el pilar, perquè serà un dels pilaners de la seva colla que farà pilar a la plaça del Blat
No l'has fet mai? No, el tronc com a tal no, me'n recordo del 2011 de crossa. De crossa? Ja no te'n recordes de fer de crossa? Bueno, crec que alguna coseta encara podríem fer. Suposo que és especial ara fer un pilar a la plaça del Blat, David. Sí, sempre. Crec que ja és el tercer cop que fem cap a unes decenals, com a mínim les meves, i realment és una cosa molt maca. I poder estar en aquella plaça fent un pilar, doncs crec que és màgic al final. Escolta, avui s'havia d'estar aquí, no heu assajat vosaltres tampoc, encara, o molt poqueta cosa heu fet. A partir d'ara entenc que això ha de ser per reunir a la colla una altra vegada i veure que quan abans millor poder-se posar a assajar una altra vegada. Sí, amb tots els respectes crec que havíem de complir amb un certamen com aquest, és a dir, per nosaltres les decenals és molt important i la responsabilitat que hi havia al darrere, ser colla de Tarragona i haver d'assistir-hi, doncs evidentment amb el ventall obert de com està la participació, tenint en compte que només podíem fer pilars sense assajar ni res, crec que dintre del que cap a la colla li devem poder oferir l'opció de vindre a les decenals i crec que hem trobat l'encaix que més s'adequa a la situació. Perfecte, David. Escolta'm, a fer el pilar i fes-ho bé, fes-ho bé. Intentarem. Això ara per ara podria dir que el percentatge d'èxit tot va a veure com va, però bueno. Segur que serà. Gràcies. Molt bé, vosaltres, cuideu-vos. Amb el David Lobo, que se'n va ràpidament amb la seva colla, que ja ha començat a marxar. De fet, és l'últim que marxa d'aquí, dels Castellers de Sant Pere i Sant Pau, cap a la plaça del Blat. Les colles de Tarragona, les 4 estaven aquí. Diria que és la ciutat que més colles ha portat a la trobada dels Països Catalans, si no em corregiu. Toni Comas, des de l'altre costat del passeig. Sí, hem enganxat també un altre que estava marxant, la seva colla ja ha marxat del passeig, l'Oriol Solà, president dels Moixigangers d'Igualada, perquè havíeu d'anar a fer el pilar. M'has dit que no el feies tu hi has fet el d'avui. Com ha anat aquesta diada de les decenals? Bé, és un plaer estar lògicament aquí a Valls fent castells. Són les meves terceres ja i era un repte aquest any poder-hi ser aquí i per tant molt contents de ser-hi, i de participar-hi amb la resta de colles. Heu fet el 3 de 7, he tingut un petit entrebanc amb el 4 de 7, l'heu hagut de desmuntar. Sí, bé, és el començament de temporada i l'enxaneta, que hem tingut algun problema de la2 i he preferit desmuntar-lo, tampoc no anem molta gent i per tant volíem assegurar al màxim els castells i per tant l'hem tirat enrere i ha quedat amb intent desmuntat. Hem de parlar de la vostra colla perquè l'any passat veu ser una de les que més activitat veu fer, més assajos, gairebé no veu parar. Com us plantegeu aquest any? Perquè crec que ja teniu planificat la temporada, que començarà d'aquí un parell de setmanes i gairebé que no parareu amb 2 assajos mínim per setmana. Correcte. La nostra intenció és sempre respectar la normativa que hi hagi en aquell moment i fer el màxim que es pugui fer. I per tant, tal com estan ara mateix les coses, la nostra temporada comença d'hora perquè a l'agost fem vacances i per tant fem com 2 temporades i per tant aquesta primera part de la temporada comença sempre d'hora i la idea és començar d'aquí la setmana que ve no, sinó la següent, ja començar amb assajos de dimecres i divendres i probablement incorporar-hi un assaig de pilars el dilluns tan aviat com es pugui. M'imagino que la feina que veu fer l'any passat és una bona embranzida i va ser un bon punt de partida de cara a continuar amb aquest treball aquesta temporada. Sí, aquesta setmana hem fet 2 assajos, és el que portem d'assajos, els hem preparat per la decenals, molt contents, vam descarregar ja la torre de 7 a l'assaig, la xarxa, lògicament, vam descarregar el 4 de 7 net, el 3 de 7 net, per tant, amb moltes ganes que comenci la temporada i que això puguin ser castells de debò, no castells d'assaig. Molt bé, gràcies Oriol, els haurem de tenir en compte també aquest any, aquesta temporada, els Moixigangers d'Igualada a l'assaig ja han descarregat la torre de 7. Caram, això un ocellet m'ho havia dit, però he dit, escolta'm, a veure si ho diuen oficialment. Si ho diuen ells. No, ho han dit oficialment, sí, en xarxa. 4 de 100 net, 3 de 100 net, Déu-n'hi-do, els Moixigangers, que van ser una de les colles, també ho podem dir, Carles, que en una temporada típica com la de l'any passat van acabar de la millor manera possible, et diria, al capdavant pràcticament del món casteller, repetint amb solvència els castells d'avui, i per tant, una de les colles que també tenia moltes ganes de reprendre l'activitat. En uns instants, aquest documental de la cursa del 3 de 9 sense folre, si encara no l'heu vist, on els protagonistes expliquen com van anar aquelles hores d'aquella Santa Úrsula que ens va emocionar absolutament a tots. Un documental de TAC12 que podeu veure ara tot seguit, en uns instants. Però tinc una pregunta trampa gairebé per acabar, Aina. Pregunta trampa, però t'ha tocat. Dimecres hi ha castells. Correcte. Plaça del Blat de Valls. Sí. Les 2 colles de xiquets de Valls. Ja ho ha dit la Montse, la colla joves farà castells, farà la diada tradicional, 3 castells i pilar. Evidentment, la colla vella també farà 3 castells i pilar. Veuran castells de 8? Jo crec que sí, Carles.
Crec que els darrers assajos que apuntava com a mínim la Colla Vella, no sé dir-te si dos, però jo crec que un castell de 8 jo crec que s'arriscaran a fer-lo. Més que res que això és Valls, aquí s'hi juga molt més que tot això, fins i tot la Colla Joves, que avui no ha realitzat estructura i que en molts pocs assajos també, jo crec que es veia estrany estant a la plaça del Blat i no realitzant castells, i per tant, segurament d'un altre nivell, però també farà castells, i la plaça del Blat tornarà a veure aquella dualitat entre la Colla Vella i la Colla Joves. Tu saps que en unes decenals, parlo de la Diada de la Mare de Déu de la Candela del 2 de febrer, s'ha arribat fins i tot a provar castells com el 4 sense folre? Fa anys, però es va arribar a provar, Em sona haver-ho sentit, Carles. Crec que devia ser un moment especial, també, i que diu molt del que és per Valls les decenals. Fa molts anys, Fa 20 anys que es va provar, però la Jove es va arribar a provar un 4 de 9 sense folre. L'última edició va ser el 2011, 4 de 8, 3 de 8, 2 de 7 de les Joves, 3 de 8, 2 de 8 en folre, 4 de 8 pilar de 6 de la Colla Vella, però s'han vist també castells de 9. La Colla Vella el 2001 va fer 3 de 9 en folre i 4 de 8 amb el pilar. De fet, Carles, deixa'm dir que si segurament aquesta sisena onada, que és la que ens ha vist atrapats ara aquests mesos de Nadals i sobretot aquest primer tram de gener no hagués aparegut, segurament haguéssim vist, jo crec, castells de 8 segur i castells de 9 per part de les colles de Valls. De fet, els últims assajos que tu bé deies al desembre anaven en aquesta línia, les colles buscaven això perquè, de fet, per Sant Úrsula bé van estar jugant a veure si trobaven el moment per atacar els castells de nou. Què fas dimecres? Cap a la 1, més o menys? Doncs mira, sempre m'agrada tenir cites amb tu, Carles. Ara jo em poso vermell davant d'aquestes confessions d'Aina Mallol, a mi em posen vermell aquestes confessions. Doncs ens trobem a la plaça del Bat. Et va bé si ens trobem dimecres a la plaça del Bat? Per explicar tot allò que passi en aquella plaça màgica. Però quedem abans. Com sempre. Va bé? Va, quedem una miqueta abans, però no. Això ho diem perquè dimecres, evidentment, estarem oferint-vos en directe aquesta Diada Castellera de la Mare de Déu de la Candela, 2 de febrer, festiu a Valls, evidentment. Us explicarem tot el que passi amb la Colla Vella dels Xiquets de Valls i la Colla Joves Xiquets de Valls. Dimecres, jo calculo que serà al voltant de la 1 de la tarda, però estigueu ben atents a la programació de la xarxa de comunicació local mitjançant la vostra televisió de proximitat. Jo calculo que serà cap a la 1 perquè primer hi ha ofici, tots els elements de la cultura popular també faran la seva ballada a la plaça del Blat i haurem de veure si es poden ajustar els temps, però a priori hauria de ser a partir de la 1, si no m'equivoco. Això és el que oficiosament seria, però com sempre, amb tota la cultura popular, i més en un temps especial com aquest de decenals en què tot és festa, veurem a quina hora exactament s'alcen els primers castells. Doncs amb l'Aina estarem dimecres i farem una cosa, anirem tancant aquesta transmissió perquè acabarem posant-li música als castells, una cosa que també ens agrada molt, doncs li posarem música als castells per tancar aquesta transmissió castellera que avui heu pogut seguir en coproducció amb TAC12, Penedès Televisió i la xarxa de comunicació local, emplaçant-vos el pròxim dimecres a partir de la 1 de la tarda a la plaça del Blat, Colla Vella dels Xiquets de Valls, Colla Joves Xiquets de Valls, el primer gran duel de la temporada. Esperem veure'n molts i de molt de nivell, com sempre, en les dues colles de Valls. Tot seguit també la cursa del 3 de 9, aquest documental que... No els el perdeu. No, perquè ens emociona escoltar fins i tot els protagonistes com s'emocionen recordant aquell moment, ara tot seguit en acabar, però, home, hem de tancar aquesta transmissió amb les dues persones que, a més, avui han tingut feina especial allà baix. Fixeu-vos, ja estan, i els esteu veient, Toni Comas i Àlex Alonso. Àlex, ha estat un plaer. Amb tu ens retrobem també el pròxim dimecres a la plaça del Blat. Estaràs potser un puntet més estretet. Sí, un puntet més estretet, però també te diré que segur que no passarem tan fred com el que hem passat avui aquí, perquè allí toca el solet a la 1 del migdia i segur que s'està bé. Allà estarem. Avui ha estat un plaer estar aquí al passeig de l'estació, retrobant-nos moltes cares castelleres que volem veure al llarg de la temporada. Àlex, fins dimecres, moltes gràcies. Toni Comas, també, no sé si has passat tu també molt de fred. És veritat, ells estan a l'ombra, nosaltres estem al solet com uns autèntics senyoritos, que diria aquell. Toni, també gràcies per haver-nos acompanyat en un dia tan especial pel món casteller. Gràcies a vosaltres, s'ha pogut suportar, no està tan... Tenint en compte que estem al mes de gener, gaire a les portes de febrer, Déu-n'hi-do, el bon temps que ha fet aquest cap de setmana ens ha pogut respectar aquesta diada i contents de poder parlar també amb cares que habitualment no són molt presents a la informació castellera de la xarxa, en les nostres retransmissions habituals que fem de les grans diades i que també tenim ganes i ens ha fet molta il·lusió de poder parlar amb ells.
i a veure si va millorant tot plegat, si les condicions sanitàries també milloren la situació i podem de mica en mica anar explicant més castells durant aquesta temporada. De moment això ha estat un bon tastet, tenint en compte fa un mes com ens trobàvem i la situació en què ens trobàvem, al final potser ha sigut millor del que ens podíem imaginar fa cosa d'un meset. L'Àlex Alonso i Antoni Comas han estat amb 28 colles dels Països Catalans avui al passeig de l'estació. Gràcies, Toni, i ens retrobem també aquest 2022. Esperem retrobar-nos molt aquest 2022. I amb l'Aina Mallola, evidentment que esperem també retrobar-nos i molt durant aquest 2022. Et retrobem dimecres a tu, Aina, també. De moment, fins dimecres. I nosaltres tanquem aquesta transmissió que hem fet. És la 1 de la tarda en punt. Gràcies també a tota aquella gent que ha fet possible aquesta transmissió, que no és gens fàcil, perquè el passeig de l'estació és molt llarg, hi ha molts metres de cable perquè les càmeres puguin arribar a tot arreu. Per tant, a tot l'equip tècnic que ha fet una feina extraordinària, tant darrere les càmeres, vosaltres no els veieu, o a les unitats mòbils que han fet una feina extraordinària, als equips de producció, a tota la gent que ha fet possible aquesta Diada Castellera. Gràcies a tots, des de Valls, des de la capital del camp. Els castells tornen dimecres a partir de la 1 de la tarda, la Diada de la Mare de Déu de la Candela. Us esperem, que vagi molt bé. Adéu. Adéu. That's fine. Worry about what they say, it's alright. It's alright. Alright, alright. Quanto és tan gran i tan petit, tan merda i tan bonic, tan pobre però tan ric, que vist somiant que vist, tan gran i tan petit, tan merda i tan bonic, tan pobre però tan ric. Vull petar-ho davant del mirall. Pots tenir el món als teus peus dient-te que t'estima molt, però no pots creure en tu. Si no t'estimes, tu saps que ets flipant, encara que sortis del fang, que som flipants quan oblidem que ens hi hem fet mal. Que pots tenir el món als teus peus dient-te que t'estima molt, però no pots creure en tu. Si no t'estimes, tu, quan tot és tan gran i tan petit, tan merda i tan bonic, somiant que vist, tan gran i tan petit, tan merda i tan bonic, tan pobre però tan ric, que vist somiant que vist. Quan menys hi penso és quan més ho penso.
Al restaurant La Montoliva ho tenim tot a punt perquè passis un bonic dia amb família i amics. Plats de cuina tradicional catalana perquè sentis l'abraçada de l'àvia i un corral amb gallines, faisans, oques i ànecs. Menús especials per a celebracions, calçotades i monitors de lleure per als més petits. Obert cada dia al migdia. Fes la reserva al 977 84 02 68 o a la web www.restaurantlamontoliva.com. La Tecla a casa. Servei d'atenció a domicili amb el segell de qualitat de la xarxa de Santa Tecla a les comarques de Tarragona. Disposem de la més àmplia cartera de serveis per facilitar la vida a la gent gran i a les persones amb necessitats especials al seu domicili. Autonomia, higiene personal, serveis domèstics, reformes de la llar, seguiment de medicació, acompanyaments a l'exterior, serveis a mida de les necessitats de cada família. Estem a Tarragona i ara també a Cambrils. Més informació, lateclaacasa.cat. La Tecla a casa. Tranquil·litat i confiança. És eco? És eco? És eco? És eco? Sí. Sí, és eco. És eco. Però no n'hi ha prou? No n'hi ha prou en que sigui eco. Als supermercats també hi trobarem molts productes eco. Però... Les grans cadenes no ajuden a la pagesia. Ni els petits productors. Tria la venda de proximitat. Troba'ns a la nova botiga de la Bajoca. A on? De la Bajoca. Tria la venda de proximitat. A les decenals de Valls, cada gota compta. Gaudeix de les festes i fes un ús responsable de l'aigua perquè sabem que el que ens fa sentir bé, ens agrada i és nostre, s'ha de preservar. Entre decenal i decenal, cuidem el patrimoni de tots. Agbar, al teu costat. Creiem que l'accés a la societat de la informació i la comunicació és un dret universal. Unim zones urbanes i rurals. Pensem l'accés a internet com una eina essencial d'inserció social. Fem molt més que un proveïdor de comunicacions convencional. Fem proximitat. Fem punt d'accés.